Bona tarda a totes i tots. Gràcies per venir al Consell de Barri de la Vall d'Hebron. Com sempre, multitudinari també, som molta gent. Per tant, agrair-vos la vostra presència, el vostre esforç de ser aquí. I disculpar la regidora del districte, la Mercedes Vidal, que tot i ser ella la que li toca fer el paper de presentar i de presidir aquest Consell, doncs, no sé si ho sabeu, està embarçada de bessons i ha d'estar ja en repòs absolut i per tant no ens pot acompanyar, tot i que la data l'havíem buscat per ser una data on ella també pogués ser-hi present, però malauradament doncs, en les darreres setmanes doncs, ha estat ja per ordre metge en repòs absolut i per tant no podrem comptar la seva presència. Tot i així, bueno, a la taula ens acompanyen, com sempre, el Manel com a vicepresident del Consell de Barri i president de l'Associació de Veïns, l'Eduard Vicente com a gerent del districte, el Pau González com a conseller tècnic del districte i jo mateix, en Víctor Valls, com a conseller del barri. Per tant, començarem amb l'ordre del dia que tenim marcat, que en principi és doncs, donar compte informacions generals al districte, que són les cosetes que hem anat fent i que tenim entre mans des del darrer Consell fins a avui. Per tant, li passo la paraula a l'Eduard, que és el que acostuma a fer aquest punt, i ens explica. Bona tarda. Bé, per comentar algunes qüestions que ja van sortir a l'anterior Consell de Barri i temes nous que des del districte, des de l'Ajuntament hem anat treballant els últims mesos, informar d'un parell de campanyes. D'una banda, això ho estem compartint a la resta de barris i de Consells de Barri. L'any passat, el 2017, l'Ajuntament va encetar una campanya a nivell de conscienciar més a la ciutadania al voltant del concepte de la neteja. Jo crec que en algun moment ho havíem parlat, va consistir en uns equips que teníem de persones, d'agents cívics, que van fer unes rutes per tots els barris de tot el districte, i això es feia tot a Barcelona, es va fer durant tot l'any, i anaven treballant aquestes temàtiques. Recordo que cada mes anaven canviant, un mes era pues, ús de papereres, ús contenidors, voluminosos, com anar-los deixant al carrer, tema de gossos... Es va fer tota aquesta campanya. El balanç que vam fer durant el primer trimestre d'aquest any és que havia estat positiva, ens va ajudar també per detectar punts negres de neteja que teníem al voltant dels barris i això pogué donar millora, diguem-ne, al propi servei. I també es van detectar pràctiques puntuals i diferents, inclús segons els barris que tenim al propi districte. De fet, aquests agents cívics van fer enquestes als ciutadans sobre el servei, sobre què els havia semblat tot plegat aquesta campanya, i un 30% aproximadament tenim dades de que van reconèixer que els havia servit inclús per algun tipus de canvi de conducta o d'hàbit, diguem-ne, al voltant de la neteja. La qüestió és que, en base a aquest balanç, diguem-ne, del 2017, s'està tornant a repetir el 2018, amb un format un pèl diferent, però continuaria aquesta campanya de neteja, diguem-ne, a efectes de consciència. A banda de qüestions puntuals sobre la neteja, diguem-ne, a diferents barris, sí que, evidentment, continua tenint un cert grau de percepció negativa el famós tema de, ho dic així entre cubetes, de les caques dels gossos, que moltes vegades els veïns ens heu tret, heu parlat, heu comentat. Informar-vos de que el districte d'Horta-Guinardó, l'únic districte que ho està fent a Barcelona, ha engegat una prova pilot, una campanya molt específica durant aquest mes de... Està a punt d'acabar ara a finals d'abril i consisteix en que hem posat en marxa, hem activat una patrulla canina. És a dir, tenim una patrulla específica de Guàrdia Urbana que està integrada per tres agents que van de paisà, vull dir, no són reconeixibles amb cotxe patrulla, sinó que van de paisà. Tenen tot un recorregut per diferents punts de tot el districte, els diferents barris que tenim localitzats on hi ha un ús, diguem-ne, intens de gossos, també espais infantils, i s'està sancionant la no recollida de les caques, s'està sancionant portar gossos no lligats allà on toca, s'està sancionant, tenim ja primeres denúncies de gent que col·loca el gos dins d'àrees de jocs infantils on no toca, diguem-ne. És una campanya que estem fent, veurem els resultats que tingui i també s'està valorant a nivell de ciutat pues, anar actuant o intervenint en això.
Canviant de tema, una altra campanya que s'ha engegat i està en marxa ara, abril-maig, ho dic per si es veu o es detecta alguna gent que està fent preguntes pel carrer, va referit sobre habitatge, sobre vivendes. Sabeu que és una prioritat de l'actual equip de govern i s'ha engegat una campanya per detectar si està fent a la resta de districtes, i ara s'està fent en concret a Horta-Guinardó, que és per detectar habitatges que estiguin buits, que no tinguin a ningú visquent dins, i això s'està fent amb uns equips que tenim de persones que estan fent aquest rastreig, s'estan basant en informació que té l'Ajuntament de totes les vivendes, diguem-ne, del districte a nivell de consums, l'aigua, llum, els que no tenen apenas consum, pues, els tenim, diguem-ne, detectats, i això es va in situ i es va preguntant com estan aquestes vivendes, a efectes de que de cara al juny tindrem un cens, tindrem un inventari de vivendes que estan buides. Això l'any passat, a l'agost, ja vam fer també una prova pilot només al barri del Carmel i ha estat molt profitosa perquè ha permès detectar aquestes vivendes, després poder parlar amb els propietaris i buscar fórmules per ajudar-los a fer servir la vivenda, que puguin tenir residents, ocupants, inclús amb l'Ajuntament fer suport també amb usos de tipus social com a vivenda, i inclús també hem detectat problemes d'infrahabitatge on poder intervenir i recolzar aquestes situacions. És una campanya que està en marxa, per si dins del Vall d'Hebron, ara no recordo si ja han passat o estan per passar, doncs ja tenim aquests equips de gent que estan fent aquestes indagacions, aquestes consultes i estan treballant. Altres qüestions més d'espai públic, tenim aquí al costat en marxa les obres de l'Avinguda Can Marcet, que segueixen el seu curs i segueixen amb normalitat. Preveiem que cap al juny quasi segur estaran acabades. La previsió més tècnica és cap al 15 de maig, però entre que s'han de fer tràmits, etc., estaran concloses a mitjans o a principis de juny. Després també comentar, l'Associació de Veïns ens va enviar un exhaustiu dossier molt treballat de moltes temàtiques i moltes qüestions ja de nivell molt inclús petit, diguem-ne, no? De micro detall de com estava la calle, etc. Jo volia fer un retorn verbal que ja el farem més formal i ja el treballarem amb l'Associació de Veïns, en el sentit de que els nostres serveis tècnics pues, estan treballant aquest dossier. Hi havia un bon paquet de peticions que ens fèieu que era sobre els ocells que no tenen arbre i que faltava. Això ho estem començant a treballar en parcs i jardins per anar veient com intervenint i prioritzar per veure com resituar això. Hi ha també qüestions puntuals de qüestió de voreres, ara no vull entrar tot al detall, però una mica per conceptes, hi havia qüestions més concretes que ja estem començant a donar ordres a la nostra brigada d'espai públic i veureu en properes setmanes pues, que això es va intervenint i estem treballant a aquesta qüestió. Ja per últim, per no extendre'm massa en un aspecte una mica més lúdic, sí, informar que estem preparant l'edició d'aquest any del Roda Barcelona. Sabeu que cada any hem tingut a voltants del mes de maig aquesta concentració, diferents activitats envers el món del patinatge. Serà el cap de setmana 12 i 13 de maig. I això, doncs, bueno, amb tota la gent nostra d'esports, s'està preparant amb la Federació Catalana de Patinatge i es donarà a mitjans de maig, concretament el cap de setmana 12 i 13 de maig. I pràcticament aquesta seria una mica el punt d'aquest vale. Jo comentar que espero i desitgem des de part de la Vall d'Hebron doncs que recuperi aviat la regidora i que puguem recuperar la normalitat dintre del funcionament del districte. Dit això, passem a fer valoració una miqueta dels aspectes que ens comentava el gerent. I a mi em falta, Eduard, està molt bé, s'estan iniciant un anàlisi qualitatiu, però la veritat em manquen números. O sigui, jo sé el que estic pagant d'IBI, sé el que estic pagant d'impostos i penso que aquest és el foro on es tindria que d'alguna manera donar comptes també d'on se'n van aquests diners, no? A nosaltres com a associació ens agradaria conèixer quina enquesta qualitativa s'està fent, perquè jo personalment aquesta enquesta l'he fet i la meva impressió, i això és una impressió, no és un número, és que estava molt dirigida, dirigida en una direcció, no? Llavors, si us sembla, comencem a treballar en rigor, en ciència i en anàlisi quantitatiu.
Llavors, des de l'associació us demanen primer, un mapa de freqüències de serveis de neteja del barri, és a dir, quin carrer es neteja i quin dia de la setmana, per poder valorar si s'està fent bé o no s'està fent bé. Us demanarien també, des del punt de vista d'habitatge de vivendes, quines seran les accions valorades quantitativament, és a dir, és un anàlisi qualitatiu, s'està fent un cens, i llavors, a partir d'aquí, què fem? Vale? I respecte a la base de dades, que va costar molt, van composar una base de dades de totes les petites incidències que n'hi ha al barri, ja sigui un escursell, ja sigui la mancança d'un arbre, ja sigui la vorera aixecada, ja sigui la mancança d'una paperera, doncs això va requerir un esforç amb una falta de mitjans que, home, vosaltres que teniu tots els mitjans que us posa a l'abast la ciutat de Barcelona, doncs em sembla una miqueta pobra dir que estem treballant. A mi m'hauria agradat doncs, que haguéssiu portat dades. Per exemple, el 30% dels arbres s'han replantat. Llavors, si us plau, doneu aquestes dades a l'Associació de Veïns. Gràcies. Com és costum en el Consell, intentem sempre obrir un petit torn de paraules més enllà de les preguntes que podeu fer per escrit i que es recullen a la taula que tenim allà al costat, que són per les intervencions que fem a la part final del Consell de Barri. Sempre obrim un torn de paraula per si algun veí o veïna vol plantejar alguna qüestió sobre el que en aquest moment s'ha explicat. Si és així, si algú vol intervenir sobre alguna d'aquestes qüestions, que aixequi ara la paraula i després passarem el micro a tothom que vulgui intervenir. El Manel Bello i la senyora Marina. Doncs, si n'hi ha algú més, si no, tancaríem aquí aquest torn i després tindrem més oportunitats de parlar-ne. El senyor Manel Bello. Bona tarda. Dic que el comentari que ha fet l'Eduard és sobre el tema dels gossos, podria ser correcte i molt perfecte, però aquí al barri encara hi ha un altre tipus de problema que s'està persistint i és qui tira les escombraries a les papereres. Això és un problema molt greu. Vull dir, jo he portat inclús fotos aquí del Port Senglar buidant la papelera i fent el gran desperdici per la cera, no? Per la vorera. Vull dir, això és molt important. La gent no se sensibilitza i no hi ha forma que ho solucioni. Vull dir, veus que passen per la papelera, pam, la bossa dintre. O també dones compte que estan plenes de papelleres, però tot el barri és igual, eh? Vull dir, qualsevol papelera. Vull dir, inclús al costat del pas de Vietnams que hi ha per creuar la ronda, per passar a l'altre costat, vull dir, el papelera al costat mateix del pas Sebre. Doncs allí està ple de papelera, de basura. Simplement això. Vull dir, crec que és important que la gent se sensibilitzi i quan algú veiem alguna cosa d'aquestes, diem-ho, cridem-ho i fem-nos-hi veure que passa, no? Tots plegats, eh? Gràcies. M'he oblidat de dir, digueu el vostre nom quan us donguin el micro perquè quedarà gravat i així després podem fer un acte més complet. Hola, jo volia fer al·lusió a la neteja. Molt important, el senyor Eduard moltes vegades ha dit que fa recull de totes les necessitats del barri, però hi ha un tram que mai he fet quatre reclamacions i cinc i sis i moltes i és el tram del Palau d'Esports, on està el Palau d'Esports. Fins per a Mariana hi ha la cera de ciment, unes escales i una riereta que hi ha a la barana que separa la parada del bus de la cera principal que d'aquí a l'esquerra. Aquesta riera està plena de llaunes, de porqueria, de quan l'aire porta tota... I fa anys, i he parlat amb els de la neteja, que passen a netejar la vorera amb les mangueres. I he parlat, això no em toca a mi, això és una altra brigada, això no sé... I mai hi ha la solució. A veure, estic parlant de 10 i 15 anys de brutícia, eh? I tot va parar aquesta riereta que hi ha darrere. Entre l'escala mecànica del tennis i hi ha dues rieres i és la paret de ciment que divideix l'escala mecànica i l'altra escala que amb la vorera de com baixen els cotxes. Pues aquest tros d'aquí al Palau d'Esports no l'han netejat mai. Si hi ha molt d'aire, tenim sort, s'emporta pues, les fulles, el paper, però les llaunes estan allà. A veure, aquí se li ha de dir perquè jo ja no sé quina mida prendre.
a qui dir-li, perquè és que és impossible tants anys que no on mirin això. Res més, gràcies. No sé, Eduard, si vols fer alguna resposta. No, això us enviarem de seguida les freqüències, tot el circuit, perquè això ho tenim tot, diguem-ne, mapificat a nivell de tots els barris, us enviarem a Vallebron. Apunto aquest punt concret que has dit perquè ho enviarem a la nostra referent de neteja. També quan tinguem conclòs, suposo que t'estava referint a això, al cens que surti de tot aquest estudi d'habitatges, també el compartim, si teniu interès. No sé si t'estava referint a nivell d'habitatge... I com he dit, a veure, els serveis tècnics ara estan, ja porten un temps, diguem-ne, però estan arrencant a nivell d'examinar i treballar el dossier que ens va presentar. En breu tindrem un retorn més, com dius tu, científico, de fitxes fetes, demandes que s'han fet, com està el tema de l'arbrat, etc. Això ho estem preparant. Sí, jo per mi, o sigui, el mapa de netelles, doncs en el moment que ens ho donin, és un mapa que figuren tots els carrers del barri, llavors posen per colors la freqüència que té. Per exemple, m'ho invento, vermell significa que un cop per setmana i passa un servei de neteja de voreres. Doncs amb això podrem comparar també la qualitat de servei que té el nostre barri en comparança, perquè després demanarem un altre barri, en comparança amb un altre barri. ¿Vale? Això ho demanaran a l'empresa concessionària que està fent el servei. Sabeu que normalment l'explotació la fan a empreses concessionàries, i amb això podrem parlar i podrem dir i fer un anàlisi quantitatiu, que quantitatiu és si n'hi ha un defecte, n'hi ha un carrer que no estan passant però que d'alguna manera sí que tindrien que passar, doncs podrem començar a valorar. Per què ho deia? Perquè l'enquesta aquesta que feien, a mi me la van fer, i és una enquesta molt generalista i que t'enfoca a que estigui tot bé. Vale? Llavors, respecte al punt que deia de la vivenda, o sigui, nosaltres el que volem saber és si és un brindis al sol o si al final es farà alguna acció. I si es fa alguna acció, quina mena d'acció n'hi ha i quin resultat heu tingut a altres barris, no? Perquè si no, dona la impressió que de vegades variamos la perdiz. I n'hi ha temes molt importants al barri, com són el tema de la ronda, com és el tema de dotacional, com és el tema de l'institut, i llavors acabem parlant d'una cosa que de veritat no tenim que discutir, Eduard, que es té que fer un manteniment al barri. Home, jo penso que l'Ajuntament, que al final l'associació de veïns amb una falta de mitjans tingui que portar i dir tenim tots aquests defectes al barri, hòstia, és fort, és fort. O sigui, n'hi ha un problema d'organització de les brigades que no estan fent el manteniment, i al final el barri el que està demanant és el que està pagant, que es faci un manteniment i que es cuidi el barri. No sé si volia vostè... Sí, tant. Un moment, les paraules... Sí, però bueno, és un moment i ja... Sí, un moment. Un moment. Les paraules les intentem donar des de la taula perquè pugui arribar al micro i les fem en un ordre. I abans he obert aquest ordre, jo igualment ara li torno a obrir perquè pugui expressar el que vulgui, però recordin tots que ho fem d'aquesta dinàmica perquè si no, no podem ensortir-nos amb tot l'ordre del dia i requereix que siguem una miqueta ordenats amb això. El mateix ordre que ens demana el Manel, en segons quines qüestions també l'hem d'aplicar potser aquí. Igualment, passeu-li el micro, sisplau, al senyor, digui el seu nom. Albert Miró, bona tarda. Mira, és per parlar del bloc que dona a la ronda davant mateix de l'entrada del metro. La banda de darrere d'aquest bloc està abandonada de la mà de Déu. Allà els jardiners solament arriben hasta amb el bloc que hi ha davant, el de darrere. Llavors no són capaços de passar al carrer, creuar i fer tota la jardinat de carrera d'aquest bloc. Està tot abandonat. Allò és un niu de rates. Us ho dic perquè allò és la pera. Ja els he dit als jardiners moltes vegades que vinguin i a veure què passa. I el primer que diuen és que aquell bloc no els hi toca i et quedes amb la copla. Allò està abandonat. I a part d'això, hi ha tot de baranes, que ja fa 50 anys des que es va fer el bloc, que estan allí, que estan totes sueltes, ja de podrides que estan. Allà qualsevol dia hi haurà una desgràcia, perquè vindrà un nano o una persona gran, s'agafarà i anirà de dalt a baix. Vull dir, si poguéssiu fer alguna cosa, perquè és que està abandonat aquell tram. Però més. Gràcies,
Gràcies. Referent a aquesta última qüestió, en els darrers mesos hem fet un parell de visites en el barri, tant la part política del districte com la part tècnica, per observar aquestes qüestions, i en som coneixedors. La diagnosi que fem és la mateixa. Tenim molts interiors a les illes de Juan de Mena i d'aquí de Berruguete, que no totes elles són espai públic de la ciutat, sinó que encara pertanyen a les comunitats de propietaris dels mateixos blocs. I n'hi ha dificultats per saber, dificultats a primera vista, per saber on acaba la ciutat i on comença el privat. I per tant, en molts d'aquests espais no hi entren les brigades de neteja, no hi entren parcs i jardins, perquè no els hi consta que sigui un espai públic. Estem en el procés ara d'afinar quins són exactament terrenys públics i quins no, per poder també demanar-li a aquestes comunitats que, si no volen o no poden fer-se càrrec d'aquests espais privatius, doncs siguin cedits a la ciutat perquè la ciutat en pugui fer el manteniment oportú. També passa això a la part dels habitatges nous, amb la plaça Joan Cornudella, per exemple, que és un espai privat però que és d'ús públic, i per tant tenim un petit, tenim problema de saber qui ha de gestionar exactament en cada moment cada cosa. Estem en vies d'afinar bé el que és el mapa de propietats per poder ajustar i demanar a aquelles comunitats que encara tinguin un ús que és obert i passa la gent, doncs perquè pugui passar a la ciutat i la ciutat se'n pugui fer càrrec del seu manteniment. Si de cas, passem al segon punt de l'ordre del dia. A l'ordre del dia, no sé si el saben, el confeccionem a una reunió prèvia, que li diem la Comissió de Seguiment del Barri, on hi ha alguns veïns i l'Associació de Veïns, i on intentem doncs ajustar els temes que més interessen. Com deia el Manel, potser les informacions prèvies que fem són informacions més generals que treballem en aquest districte i en d'altres, com el cens d'habitatges, que esperem que tingui un bon resultat, i que la voluntat és fer doncs, que surtin habitatges buits a la ciutat, perquè un dels grans problemes de la ciutat és la manca d'habitatge. I per tant és una de les moltes mesures que s'estan posant a terme per poder obtenir habitatge i posar-ho a disposició de la ciutadania. Saber quins són els habitatges buits és una qüestió també important. Jo no sé si en el nostre barri n'hi ha molts, perquè la veritat és que tenim la sensació de que no és dels barris on hi ha habitatge buit, però igualment el cens també arriba a la Vall d'Hebron i coneixerem les dades. El que els deia de l'ordre del dia és perquè el següent punt, el de l'Institut, l'Àrea Verda i Bussos i l'estat de la cobertura dels habitatges dotacionals, són a demanda de l'Associació de Veïns en aquesta comissió de seguiment, i per tant, per parlar del segon punt, que és l'Institut, li passo la paraula també al Manel Pérez. Vale, jo únicament aniré enrere una miqueta, Víctor. Passo a llegir en data del 16 de novembre del 2017, això fa 4 o 5 mesos, la senyora Josefina Soler demana l'arranjament de les escales i les baranes situades a la banda posterior de l'edifici Vall d'Hebron 200 i de les voreres, que és el que vostè ha dit. Resposta del Consell de Barri, de la regidora. Es pren nota. ¿Vale? Avui prenen nota també, d'acord? De les peticions, i es passen als serveis tècnics del districte. ¿Vale? Es farà inspecció per part dels serveis tècnics perquè hi ha espais que són privats i altres municipals. Llavors, han passat 5 mesos, la resposta és la mateixa. Jo no sé, els que sou habituals, que la meva frase és el dia de la marmota. Hem tornat a començar, senyors. Sisplau, doneu resposta del districte. Doneu resposta. No triguem tant en un tema que... A veure, és que si no ens posem d'acord amb això, ens posarem d'acord en temes més rellevants? Si no podem fer la gestió bàsica, que al final és anar i demanar i veure de qui és la propietat, i a partir d'aquí comencem a fer coses, què fem tots aquí? Vostès? Nosaltres? Què fem aquí? Pregunto. Respecte a l'Institut, la nostra pregunta és clara. No tenim notícia. No tenim notícia formal. Hem parlat amb el Consell Escolar de Pau Casals i no té notícia formal de la construcció d'un institut. I llavors la pregunta és clara. Qui ha proposat a l'institut? Per què s'ha proposat a l'institut?
i quina participació s'ha fet en el barri d'això? Bé, la pregunta és clara, sí. Òbviament. Mireu, en els darrers anys les escoles de primària de l'entorn dels barris de la Vall d'Hebron, a la Clota, a Horta, han tingut una mancança de places de secundària per a poder acollir a tots els alumnes de primària que surten d'aquestes escoles. Això en el seu dia, a més de ser una evidència perquè els alumnes quedaven fora dels instituts, doncs, també es va organitzar per part d'algunes AMPAs, d'algunes escoles i per part també d'algunes associacions de veïns, una plataforma reivindicant la necessitat de la construcció d'un institut en els entorns dels barris que els hi nomenàvem. Aquesta plataforma doncs fa arribar les seves demandes a tots els grups municipals en el seu dia. Alguns grups municipals la incorporen en el seu programa per a presentar-se a les eleccions. És el cas del grup municipal que governem actualment la ciutat i també d'altres. I s'incorpora aquesta petició de, en base a la necessitat existent, doncs de que s'acceleri la planificació d'un institut de secundària en la part alta d'aquests barris. Ja n'hi havia una previsió de fer-ne un institut a Colla d'Entorn, molt a prop al davant de l'Institut a Vall d'Hebron, a l'antic Patronato, i aquesta doncs acaba esdevenint doncs una que la demanda es consolida, perquè a les xifres que eren òbvies pels que són usuaris d'aquestes escoles, perquè els nens es quedaven fora dels instituts, doncs es refermen, i per tant el Consorci d'Ensenyament és el que fa el pas per posar dins la seva programació el que ha de ser un futur institut en aquests barris. Això creiem nosaltres que és una bona notícia de que els escolars de l'entorn doncs no hagin de creuar la ronda, per exemple, per anar a l'institut, o no hagin d'anar a altres districtes per anar a l'institut. Tot i això és una qüestió que va avançant i que no és només de l'impuls municipal. Ho dic així perquè l'obligació municipal és trobar-ne el lloc on fer-lo, l'obligació de la Generalitat és construir-lo, i després el projecte de l'institut depèn doncs del projecte educatiu i dels projectes que el Consorci tira endavant. Per tant, davant d'aquesta, de la demanda aquesta i de la necessitat explícita, doncs el que aquest govern el que fa és procurar un sòl per aquesta construcció. Com saben, en alguna vegada ho hem parlat, això encara no és un procés que s'hagi portat a aprovació, ni inicial, ni no està més enllà del que és la planificació de que s'haurà de fer, i properament sí que podrem trobar ja el primer pas del que és els canvis de planejament necessaris per poder ubicar aquest institut al costat de l'escola Pau Casals, generant tota una peça educativa amb una escola de primària, una escola bressol i un institut. Per tant, nosaltres creiem que això és molt bo pel barri, és molt bo pels barris de l'entorn i sobretot per la població escolar que tenim en aquests barris. Lo més immediat serà aquesta aprovació municipal d'una modificació d'un instrument urbanístic per poder facilitar que el sòl on hagi d'anar sigui equipament, i a més que comportarà un trasllat de lo que està ara qualificat de zona verda cap a una altra part del barri com a zona verda. I per tant pensem que serà doncs l'inici del que en planificació encara doncs seria algo així. Abans de l'estiu s'assignaria, després de passar aquesta aprovació inicial de planejament, doncs s'assignaria la programació d'aquest institut, que seria al voltant d'un any, s'adjudicaria llavors el projecte a uns arquitectes. Aquest projecte estaria al voltant de l'estiu del 2019. Llavors, en aquest segon semestre
es començaria tot el que és la licitació de l'obra d'aquest projecte, que podria, perquè us dic, tot això són dades que hem d'agafar encara amb agulles a estendre, perquè són dades de planificació i encara no són fermes, podria iniciar-se, si la Generalitat tingués ja el consorci, tingués ja els diners per poder-ho fer, a l'inici del primer trimestre, l'inici d'obra seria cap al primer trimestre de l'any 2020. Vale, aquests són aquest és el calendari de previsió que tenim ara. El que sí que sabem és que properament, possiblement en el proper mes de maig, doncs nosaltres com a ajuntament iniciarem ja el que són els canvis de planejament necessaris per poder dotar d'aquest institut en aquests barris. Un moment, sí, faltava més. Sí. Obrirem també un torn de paraula sobre això, el Manel me la demana també, sí. Si n'hi ha algú més que la vulgui demanar. Jo volia prendrem completar... nota. Un moment, Víctor. Jo volia primer, abans de demanar el torn de paraules, posar-vos con antecedentes i us explico per què. Perquè la plataforma que nos comentava Víctor, estábamos presentes la Asociación de Vecinos del Parque Vallebrón, como no podía ser de otra manera, las AMPAs de diferentes colegios, como era el Pau Casals, como era los colegios de San Gervasi, de Montbau, Tachonera. Y en efecto tuvimos una reunión, Víctor, en abril del 2015, hace ya unos poquitos años, con el señor Blasco, que era el gerente del Consorcio de Educación, y es va arribar un compromís, que no anava per aquesta banda. És veritat el que deies de la construcció d'un institut al front mateix, a l'Hospital Militar, anava ja a un institut nou. Nosaltres vam posar una miqueta de seny a això i vam comentar al Consorci d'Educació que no entenien com s'anaven a construir més edificis, perquè és un mal que té aquest país, construir, i que n'hi havia edificis molt grans, com és el Vies Vallebrón, que té cabuda per moltes més classes. A partir d'aquí es va agafar un compromís del Consorci d'Educació, van proposar també l'ampliació de l'Institut Llars Mundet i fins i tot van anar a valorar la possibilitat d'ampliar Llars Mundet. ¿Vale? En cap moment va sortir la possibilitat d'un institut aquí al barri, perquè a més tindrien que explicar que el que és un institut escola, normalment, allà on hi ha un institut escola, i això, si haguéssiu parlat amb el Consell Escolar del Pau Casals, cosa que no heu fet, perquè aneu, el que has dit molt bé, creiem nosaltres, i a partir de creiem nosaltres, fem. Si haguéssiu parlat, normalment un institut escola té unes connotacions dures, té unes connotacions que es fan perquè n'hi ha problemes. Llavors, d'alguna manera, s'intenten mitigar aquests problemes donant continuïtat. És una cosa que no és bona, un institut escola. No és bo que un nen entri des de l'escola Bressol fins a l'institut i que no canviï de lloc. A més, té unes connotacions d'una mancança d'espai, perquè seria compartit el poliesportiu que va aconseguir el Pau Casals, seria compartit amb l'institut. Barrejarien nens de 3 a 16 anys. I tot això no és bo, i tot això ho tenim que explicar i després fent el torn de paraules. Llavors, compromís que n'hi havia a abril del 2015. El Consorci d'Educació obriria més línies, com així va fer a l'IES Vallebrón, va obrir una línia més. Té capacitat per ficar moltes més classes, i vosaltres ho sabeu, i també té moltes més capacitat d'espai, d'infraestructures, i els Mundet, i capacitat. Llavors, la nostra pregunta és molt clara. Per què continueu fent del nostre barri el que vosaltres creieu? Per què? Abans de passar el torn de paraula, s'aclaria alguna qüestió. Aquesta plataforma sí que demandava un institut per sota de la ronda i sí que ho feia en base a que la planificació ja preveia que l'institut acollia l'entorn, com deia. Les xifres amb les que actualment el Consorci està justificant la necessitat d'aquesta nova peça escolar en el barri, doncs són dades de recents i per tant existeix, estan a disposició de que les necessiti. Suposo que el Consell Escolar del Pau Casals també ho té, i segur que també ho té la direcció i també la té l'AMPA.
No crec que això sigui fer del barri el que vulguem i tot això, ni tampoc ningú està parlant d'un institut escola perquè encara no està ni construït. A més, aquesta visió de que els instituts, escoles, és perquè passa alguna cosa malo, doncs jo la poso en quarantena, per dir-ho. M'agradaria que poguessin valorar millor el que és poder tenir un institut de proximitat i no haver de creuar la ronda o marxar a un altre districte per poder seguir els estudis de secundària, sobretot quan els nens van a l'institut quan fan 12 anys, no com abans que anàvem al batxillerat i ja en teníem 14-15. Per tant, aquesta proximitat és necessària. Nosaltres seguim defensant que els barris nord necessiten un institut i en base a aquesta demanda, o sigui, aquesta necessitat contrastada de la falta de places existents en el, des del darrer curs. És a dir, aquesta situació es va perllongant al llarg dels anys, on els alumnes dels barris de la Vall d'Hebron, la Clota i Horta, doncs acaben marxant o per sobre de la ronda o fora del districte per poder-se escolaritzar en secundària. Es penses encara, no sabem quina serà la idea del consorci per lo que és aquest institut, no sabem si serà un model d'institut escola o no, que estiguin un al costat de l'altre no té per què ser un institut escola. Igualment, un institut escola no és res dolent, és un institut escola, i sí que és cert que n'hi ha barris on s'ha vist la necessitat de posar un institut al costat de l'escola de primària perquè n'hi havia molts alumnes que deixaven la seva escolarització si no tenien aquesta possibilitat de continuïtat dins del mateix centre o espai educatiu. No és el cas del Pau Casals, no n'hi ha una necessitat, o no és un institut que tingui problemes i per tant no es planteja per aquesta qüestió, sinó per poder acollir a totes aquesta població escolar que necessita de ser escolaritzada en secundària també en proximitat. I ara sí, obriríem un torn de paraules. Recordeu de dir el vostre nom quan us passin el micro, i començarem per qui no hagi intervingut encara. Veig una, dues, tres, quatre, cinc, sis paraules. El Manel Bello, deixem-lo per l'últim, perquè com ja ha parlat... Hola, Javier Pérez. La reunión que me parece que estuvimos los tres representando cada uno a un AMPA, en aquella reunión se nos dijo muy claro que no se iba a construir ningún instituto por debajo de la ronda. Las tres AMPAs lo que pedíamos era más institutos o que ampliaran ratios. Lo que se nos dijo es que a lo mejor en Mundet cogerían edificios vacíos, que siguen habiendo vacíos. O sea, se nos dijo que la curva demográfica estaba en P3. ¿Eso qué quiere decir? Que en el 2015 P3 cortaba la curva. Ahora estamos ya, esos niños están en primero. Tú me estás hablando que en el 2020 se hará un instituto, que esos niños estarán en tercero. Vamos a hacer un instituto para tres años, que después la curva demográfica va a bajar. Yo creo que no hace falta. Cuando en San Genís hay un edificio que se está cayendo, que fue un colegio, que hoy en día está lleno de ocupas, que es el Menéndez Pidal. A los que nos hemos criado en este barrio, a mí la ronda no me supone nada. O sea, a mí el cruzar la ronda cada día 20 veces no me supone nada. Los que nos hemos criado en este barrio. O sea, esa excusa de que el barrio necesita un instituto, no. Si hay dos institutos magníficos en Mombao. Yo lo que quiero es que me amplíen la ratio, que amplíen, que cojan más edificios que tienen los hogares Mundet vacíos. Eso sí que es lo que necesitamos. Yo no necesito ningún instituto aquí, teniendo dos allá arriba magníficos, cuando hay edificios vacíos dentro de los hogares Mundet. Para tres años, Víctor, será un instituto para tres años. Porque a los tres años se cortará la curva demográfica. Y eso te lo explicaron a ti, igual que me lo explicaron a mí, estamos en la misma reunión. ¿Sí? Muchas gracias. María Eugenia Ibáñez.
Jo crec que seria necessari que, a part de dir això s'aprovarà i els plaços, etc, etc, ens diguessin exactament quins criteris objectius existeixen perquè s'hagi decidit que l'institut vagi aquí. Per què no es fa el Llaç Mundet? Per què no es fa l'antic edifici de l'orfeninat? I a millor ens convenceu. I les necessitats d'un institut, perquè de moment no hi ha raons subjectives perquè no s'aprofiten les instal·lacions. Jo crec que lo interessant, lo intel·ligent, és aprofitar edificis que ja existeixen. El Manel ha dit abans que no sap per què aquesta mena de furor constructiu a aquest barri. Jo crec que sí que el sé. Jo crec que algú a l'Ajuntament li molesta que aquest barri no sigui la ciutat compacta que tenim una mica més cap allà, que molesten les zones verdes, que molesten els espais oberts, que molesten els jardins que tenim. Si és això, bueno, millor tirar pel mig com esteu fent, construint tot el que no es pot construir en un altre lloc, que es construeix aquest barri. I seria interessant saber si la zona verda que pensa l'Ajuntament ocupat ha exhaurit la possibilitat o no dels percentatges d'equipaments. Perquè no es pot construir ni tan sols un equipament en una zona verda si no està realment planificat, previst i compensat. I això de que es compensarà la zona verda perduda en un altre lloc... és un joc de que ja estem cansats. Per què s'ha de menjar a desaparèixer més zona verda en un espai? Quan les zones verdes, ah no, que fareu pisos? Bon, tot això s'ha d'explicar i abans de que això es prengui una decisió, que s'expliqui molt bé com es pensa ocupar la zona verda, per què no es fa Llaç Mundet, per què no es fa l'antic edifici de l'Orfeniat i per què s'ha d'ocupar una altra vegada una zona verda, quan les zones verdes per aquest ajuntament, concretament aquest ajuntament, tindrien que ser sagrades. Soc Enric Corbera. Estic d'acord amb les 12 persones que han enrunat. No sabia res de que hi havia espais que estaven buits i que podien construir instituts, però l'institut ha sigut pel primer cop que no sabia res d'un institut que havia demanat. De totes maneres, això de construir, segurament ho esteu fent, perquè hi ha un edifici per construir aquí traient aparcaments i cada vegada esteu traient aparcaments i equipaments per al barri que són necessaris per fer-hi coses que no hem demanat pas. I li torno a repetir el mateix que ha dit ell. Clauar la ronda no és res perquè hi ha dos passos ben principals per clauar la ronda i hi ha dos instituts ben macos a davant, el Sant Esmi Motoriol i el Sogar Mundet. No necessitem més. Sí. Mi nombre es Evelyn Moradi. Sí, en concordancia con lo que se viene hablando, que creo que hay una casi totalidad de acuerdo de que mantener las zonas verdes, hay otro punto que es agregar más bien más zonas verdes. Por ejemplo, en la calle Arquitecta Moragas, que da la espalda de los edificios de ladrillo, que son contiguos, cercanos a donde está el casal, ¿vale? Pues hay una explanada gigantesca allí de cemento duro, o sea, es un paisaje muy duro, que no se ve utilidad ninguna, por lo menos no a la totalidad. O sea, yo diría que por lo menos un 50% se puede aprovechar para más bien tener espacios ajardinados. O sea, tanta gente pasa por allí, miles de personas pasamos por allí todos los días. Entonces la propuesta es que en vez de quitarnos espacio verde, más bien agregarlo. O sea, ahí hay, por ejemplo, un espacio hermoso que podría ser aprovechado para bienestar de todos, que incluso plantas aromáticas o bueno, el tipo que sea que se podría tener allí. ¿Vale? Esto era. Gracias. El Xavi diu que no, el Manel Bello. Bueno, em dic Manel Bello i soc d'aquí del carrer Can Travi. Jo recordo que deu fer dos consells de barri, un que es va fer ja a l'escola Pau Casals, ja va sortir el tema aquest i van haver dos o tres persones, una, doncs una
bueno, pues la que diguis. Però vull dir, aquest tema el va treure molt clarament, el va desenvolupar, va explicar-ho, i tot estava claríssim. Vull dir, la gent, això s'ha demanat per als barris d'Horta o més avall d'Horta, que volien un institut aquí en aquest barri. Però és que tot ho penseu fer en aquest barri, tot. Ho teniu ja previst d'entrada, ja. I a sobre, vull dir, el tema que dieu, que no és per creuar la ronda, el problema de la ronda no és problema. El problema, el seu patronat Ribes, l'edifici aquell, vull dir, que està molt mancat, de, o sigui, té molt d'espai lliure, buit, vull dir, aquest passarà a ser per la gent del nord, de l'altre costat de la ronda, quan allà dalt ja no hi ha ningú. Vull dir, baixaran els nens que puguin haver a Sant Genís, i es quedarà allà obsolet, buit i sense fer-lo servir. I en canvi aquí sí que voleu fer un edifici, preveieu fer un edifici. Jo de veritat no us entendré mai, perquè sempre, no sé, tenim criteris molt diferents, eh? Penseu d'una manera molt, molt personalitzada. Res més, nois. Jo m'agradaria... Un moment, Manel. Sí? Sí. Vols una paraula? Vols la paraula? No, i tant. Te la passo. Bueno, bueno, únicament volia donar-vos una dada. En plena crisi d'instituts, que va ser abril del 2015, estaven fent les prescripcions i us ho diu una persona que en el seu moment va patir de si la seva filla, que estava en edat d'anar a l'institut, tenia plaça o no tenia plaça. En el pitjor moment, que deies de la curva demogràfica que estava a dalt, cap nen, cap d'aquest barri es va quedar sense institut de primera opció. És a dir, sabeu que poden triar tres opcions, doncs cap nen d'aquest barri, i des de llavors cap nen d'aquest barri s'ha quedat sense institut de primera opció, de manera voluntària, òbviament, d'acord? Llavors, jo penso que ha quedat molt ben reflexat la voluntat del barri. Una altra cosa és que ens escoltin, perquè jo la frase és aquesta: creien nosaltres, creien ells que hi cal un institut al barri, i si no n'hi ha força al barri, el posaran, perquè el nostre coneixement que tenim és que han encarregat el projecte ja. Gràcies. Passa-li el micro al Xavi, que encara que no l'hagi demanat. Hola, bona tarda. Em dic Xavier Escrit. No, vull dir una cosa. Dono fe del que diu el Manel. Jo durant 30 anys he estat matriculant a tots els alumnes de Mundet. I us puc assegurar, tant de les tres escoles de GB, com la d'FP, com la d'incapacitat d'anar al psicopedagògic, puc dir-ho, mai cap nano d'aquí del barri s'ha quedat sense plaça. Mai. I t'ho dic, tu has estat present allà. Que, per cert, també t'he matriculat a tu. O sigui que puc dir que no. Per tant, no vingueu dient que no hi ha places. Una altra cosa, Mundet ja no és el que era. La majoria dels edificis de Mundet són de la Diputació, però els té com a llogater, els té llogats. I llavors els té a l'Ajuntament per la de la piscina, té la pedagogia, té auxiliar de clínica, auxiliar infantil, té psicologia, ho té tot. I per tant, edificis no n'hi ha. De més en té un, que és el d'informàtica, i la de la Serradell. No en té més, o sigui que de Mundet oblideu-vos. Vale? Però l'ho dic, d'on fer, Gràcies, Xavi. M'has fet recordar temps que ja estaven perduts a la memòria. Teníem cabell. Volies dir alguna cosa? No se't sent. Sí. Aviant, jo principalment és per al soroll de la plaça Botticelli quan fan aquestes festes. És horrorós, les persones que vivim enfront. Un moment, oi que no és el tema de l'institut? Te'l deixaré pel després, doncs. Vale, gràcies. Una altra cosa també volia preguntar. Els locals dels pisos d'enfront de la plaça Botticelli, hi ha algun projecte que pensen fer amb aquests locals? Doncs això també t'ho deixo per després, perquè tampoc és del tema de l'institut. Gràcies. D'acord, gràcies. És cert el que diu el Manel, de que els alumnes dels centres de l'entorn del barri no es queden sense plaça
normalment entre la primera i la segona opció, majoritàriament la primera opció. Però això succeeix perquè la seva primera opció són els instituts de referència, els que fèiem ara, els que dèiem que estan o fora del districte o per sobre de la ronda. De fet, en el procés de matriculació del curs 17-18 són 121 alumnes que han de marxar dels seus barris per poder ser escolaritzats en secundària fora del districte o, sí, de fet, fora del districte. Un moment. No, un moment, Javier, no, és que no fem un debat. Jo, vosaltres dieu el que voleu, nosaltres donem explicacions, però aquí no fem un diàleg obert perquè si no acabaríem i a més seria entre tu i jo o entre un altre i un altre. Per tant, jo us dono dades, igualment són dades del Consorci, no són dades del districte, que són qui recull les necessitats i té la quantificació de places necessàries i fa aquesta previsió i aquesta programació. Vale. Per tant, sabem que són 121 alumnes en el curs 17-18 que s'han d'escolaritzar fora del districte, tot i ser veïns dels nostres barris. D'aquí també és el que fa que aquesta necessitat doncs, continuï. No només és la necessitat de quan va sorgir aquella plataforma de diverses associacions de pares i mares, sinó també continua en l'actualitat quan aquesta plataforma, per exemple, ja no és activa. I és cert que en aquelles reunions doncs, es van dir coses, però també doncs, el Consorci adapta a les seves la programació a les necessitats que es van fent fefaents. Per tant, sobre les dades, ara després faré una proposta al final. La Mei ens comentava que què farem amb el verd. El que es farà és un canvi de planejament on la peça actual del costat de l'escola Pau Casals està fent-se servir com a aparcament en precari, aparcament del costat del restaurant Can Travi, que està qualificada de zona verda, però no és una zona verda d'ús, no és un parc. ¿Vale? I el que nosaltres volem és qualificar allò d'equipament per poder fer aquest equipament, aquest institut. Llavors, aquesta zona verda seria traslladada al davant de la peça de Can Travi número 5 parts, que està qualificada d'equipament, i allà traslladaríem la qualificació de zona verda. També està fent-se un ús d'aparcament. Això no vol dir que anem a fer un parc, sinó que canviem la qualificació del sòl. Aquest és l'equilibri de zones i sistemes que requereix el planejament urbà. No és cap altre. No desapareix la zona verda, sinó que es trasllada d'un lloc a un altre. Es trasllada del costat del restaurant Can Travi a davant dels edificis de Can Travi número 5 parts. Allò, la qualificació és de zona verda. És de zona verda urbana. No està desenvolupat cap parc, però la seva qualificació és zona verda. La necessària per construir l'institut és que estigui qualificat d'equipament i això és el que farà el planejament urbanístic. Un moment. No obrim paraules així. Si algú vol prendre la paraula, jo li passo. Igualment, jo el que vull recordar també és que al maig del 2016 es va fer una proposició en el districte on gairebé tots els grups municipals van aprovar també la demanda d'aquest institut per sota de la ronda. Per tant, no és una qüestió de que si aquest govern vol o aquell altre govern vol, sinó que n'hi ha, doncs, aquesta necessitat ha sigut captada per la major part dels grups municipals i per tant la fem nostra en aquest sentit. I això és el que després es tradueix en aquesta proposta de planejament i en aquesta necessitat del Consorci per poder cobrir aquesta demanda. Un moment. Doncs un segon. Obrim un altre torn de paraules. Qui vulgui parlar i que no hagi parlat encara, si és possible. Grups municipals també voleu parlar? Doncs us... Doncs per tant, obrim un torn. En Pau, 2, 3, 4, 5 i 6. Pau. Sí. Jo per afegir,
potser ja queda molt enrere en la memòria, però vam començar el mandat municipal, el primer dels consells de barri que vam fer en aquesta sala, el 24 de novembre del 2015, vam recollir les propostes veïnals pel pla d'actuació del districte, que recollia el que s'havia de fer al districte eminentment al barri de Vall d'Hebron, perquè per això estàvem al Consell de Barri de Vall d'Hebron. Això va ser el 24 de novembre del 2015, primer Consell de Barri del mandat. Llegeixo l'acte. Vam obrir un torn de paraules on va parlar diferents persones. En representació de l'Associació de Veïns parla el Xavi Rodríguez. Diu que demanen que el PAT no sigui un recull de paraules sense contingut, demanen que les actuacions tinguin un calendari d'execució. Parla de diferents temes. Se'n situen molts i un d'ells és construcció d'institut de secundària. Aquell mateix dia es va fer una presentació, que ara està obrint l'ordinador perquè veieu que no m'ho invento, que és les propostes de l'Associació de Veïns al PAT-PAM, Consell de Barri, 24 de novembre del 2015, i una d'elles, n'hi havia moltes, perquè sabeu que l'Associació de Veïns treballa una multitud de temes, com ja ha quedat demostrat amb les diferents intervencions que hi ha hagut, i una d'elles, ara el PowerPoint no passa i per tant no puc ensenyar-vos-ho. Ho podem posar a la... Ho podríem posar? No? No n'hi ha... No estava preparat. No, és que és correcte el que estàs dient, Pau, però n'hi ha un detall molt important. Pel que fa a l'ensenyament, ha d'incloure la construcció d'un institut de secundària. Jo em sap greu assenyar-ho així, si algú vol us ho puc apropar. Recollint tant un neguit veïnal que es defensava, diguem, en una plataforma veïnal que era Horta Vol Institut i que agrupava entitats no d'Horta, sinó de l'entorn dels barris d'Horta, i també una demanda que va sortir en aquesta mateixa sala en el primer dels consells de barri del mandat per part del veïnat, nosaltres hem seguit treballant amb aquesta línia. Això està al PowerPoint, no, perquè és una feina que va fer l'Associació de Veïns, però l'acte que us he llegit està penjada des del desembre del 2015 a la web municipal com a recull dels acords. En aquesta línia és amb la que nosaltres hem anat treballant. Al maig del 2016, és a dir, uns 6 mesos després d'això, s'aprova una proposició al plenari del districte a proposta de la CUP, votada per tots els grups municipals, a excepció del PP, que es va abstenir, que diu buscar un espai a Horta o als barris de l'entorn per satisfer aquestes mancances que el Consorci estava dient que hi havia, perquè normalment la primària sí que està resolta en molta proximitat, perquè són infants més petits i l'oferta de primària normalment és en molta proximitat, però que entenem que també amb la secundària ha de ser el més propera possible. I veient que hi havia alumnat dels barris d'Horta i entorns que havia d'anar a Nou Barris o havia de creuar la ronda, és quan comencem a treballar amb aquesta línia. Jo era per situar una mica, perquè no és ben bé que el govern municipal ens haguem inventat un institut de la nada, sinó que fruit d'una sèrie de demandes hem anat treballant conjuntament amb el Consorci, perquè òbviament el districte d'Horta i Guinardó no és qui ha de dir si hi ha d'haver un institut o no, sinó que això ha de ser l'organisme educatiu que agrupa l'Ajuntament, però la majoria és de la Generalitat de Catalunya, que és l'administració competent en matèria d'educació, i ha sigut el Consorci d'Educació de Catalunya, de Barcelona, perdoneu, qui ha fet l'encàrrec a les dues administracions, tant a l'Ajuntament com a la Generalitat, per fer efectiu aquest institut en aquesta zona que ara us comentava. Això es pren l'acord en el Consell Directiu del Consorci d'Educació de Barcelona, que és qui trasllada a les dues administracions que cadascuna faci la seva feina per arribar a tenir l'institut. I per tant, que l'Ajuntament busqui i faci la tramitació que calgui per buscar aquest solar on s'haurà de construir l'institut, i a la Generalitat de Catalunya que, a posteriori, faci la construcció i la posada en marxa d'aquest institut. I això és una mica la cronologia, perquè em sembla que també és important fer aquest repàs de que no és una proposta que ens haguem inventat abans d'ahir l'equip de govern. Per al
al·lusions... No, per al·lusions. Sí, sí, a veure, em sembla molt bé que donis tu les paraules, Víctor. El que no pot ser és que faci al·lusió a un text de l'Associació de Veïns. Si dones tu les paraules, ho intentarem fer d'una manera que sigui objectiva. Estic demanant la paraula, l'ha demanat al moment el Pau, li has donat la paraula, tenim una situació un tanto estranya, perquè no n'hi ha presidenta del Consell de Barri. Llavors penso que puc dir alguna cosa si sóc el vicepresident del Consell de Barri. Si voleu tapar ja la participació per no deixar expressar, doncs ho dieu directament, agafem les coses, marxem i ja està. Pau, una cosa volia comentar. És cert, i allargaria una miqueta més. On va demanar a l'Associació de Veïns que s'estudiés la posició de l'institut? On va ser? Ho saps? Aquí no, diu al barri. Vale, jo t'ho dic. On vosaltres voleu ficar el dotacional. I va ser una mesura per intentar que no planteu un edifici de l'alçada que planteu davant de l'edifici que planteu. Va ser una mesura d'aquesta mena. Llavors, si recordem tot. I també va demanar aquí que es cobrís la ronda, que soterrés la ronda, que es continués amb el projecte de soterrament de la ronda. Llavors, agafem tot o agafem una part? Vale? Ja pots donar la paraula, Víctor. Per deixar-ho com a secretari, l'article 61 de la norma de participació ciutadana diu que la presidència del Consell és la regidora i, en cas com el que ens trobem, que la regidora està ingressada en un hospital, subsidiàriament exercirà la presidència el Consell o Consellera del Barri. Per tant, no és que no hi hagi presidència. És que la presidència està delegada en el Víctor per circumstàncies que escapen, diguem, a la nostra voluntat d'entrada i al nostre control. Gràcies. Si algú li trec la paraula, que m'ho digui, perquè no sé si som realment, si estem passant les paraules suficients o no, però jo crec que la meva apreciació és que tothom que vol parlar pot parlar. Per tant, trobo sobrer segons quins comentaris, i així de clar ho dic, i que consti en acte. S'havien demanat paraules un altre cop per aquest tema, per tant, aixequeu les mans, si us plau, i li passarem el micro. Allà, aquest senyor, després el Quim i després els grups municipals. Bueno, ja he parlat una altra vegada, no sé si tinc que tornar a repetir el nom. Enric Corbera. Cada vegada que parla vostè, la negra, no sé si és que no m'ha sentit bé o no sé. Segons he entès, vol posar una zona verda on hi ha l'aparcament de lliure del barri. I això és l'aparcament lliure del barri és un benefici per tots els veïns del barri. No sé per què vol treure una cosa que se fa un benefici per posar més jardins. Jo no estic d'acord en de sota dels jardins. El que passa que hi ha un projecte ja de l'Ajuntament que vol posar un edifici que tampoc va demanar el barri, però el volen posar allà per treure l'aparcament. Ja han tret l'aparcament de l'avinguda de Can Mercet per treure un grapat de cotxes a fora del carrer. Ara volen treure l'aparcament lliure del barri, que és un tresor pel barri, per posar zona verda que ja en tenim. Això cada vegada va pitjor. A on pujarem els cotxes? A casa? No hi ha puesto per posar cotxes. Que hi ha que treure cada vegada més aparcament. Gràcies, Enric. El Quim. Sobre la petició de l'Institut, Joaquim Cama, sobre la petició de l'Institut, jo crec que també hauríem de recordar que va haver-hi un moment que la demanda de places pel barri va tenir un problema perquè es va cobrir oferta dins del barri de gent d'altres barris, d'altres districtes inclús. Això actualment no sé si passa, però va arribar a passar i crec recordar que va arribar a passar precisament quan es va reclamar per part de l'Associació de Veïns un nou institut. Després una reflexió. Aviam,
has dit que hi ha barris que necessiten institut, el que passa que no saben exactament quins barris. La pregunta és, al final de l'avinguda de l'Estatut, que no sé si és Horta o la Clota, hi ha un aparcament també com aquest de Can Travi. Allò que és equipament o zona verda? Baixant a la dreta, al final. Eh? Sí, o sigui, a l'avinguda de l'Estatut, baixant a la dreta, hi ha una... Ah, llavors, això què és? Equipament o zona verda? Bueno, no ho sé. És a dir, si el que necessita l'institut fonamentalment és Horta, per què no es planteja fer l'institut en allà? Que a més és d'Horta. Si és zona verda, doncs que es requalifiqui, com fareu aquí en equipament. I si és en equipament ja no teniu que requalificar res. És a dir, al final, el problema que podem tenir sense raó o amb raó, però la sensació que tenim és que potser el barri no se l'està tractant en igualtat com es tractaria d'altres barris en aquest sentit. I res més. Gràcies, Joaquim. Grups municipals, Gonzalo. Gràcies. Primer demano disculpes. Digue'm, normalment, nom, sí, jo sóc el Gonzalo Boyes, sóc del grup demòcrata, sóc conseller del barri de la Vall d'Hebron. Normalment no intervenim els grups, però per al·lusions heu volgut respondre al senyor Víctor Valls. Nosaltres, el nostre grup, no té res a veure en col·locar un institut al costat de Pau Casals. I no té res a veure, i hem mostrat la nostra disconformitat a fer un habitatge dotacional aquí davant, a escassos metres d'aquest centre cívic. Jo crec que aquestes mitges veritats, Víctor, confonen a la gent. El nostre grup sí que va votar a favor de fer un institut, però mai va dir que hagués d'estar aquí. Igual que mai ha dit que sí que estem a favor de l'habitatge dotacional, però que no es pot fer és que els equipaments que té la Vall d'Hebron, que haurien de ser equipaments de barri, acabin sent tots equipaments de ciutats. I amb això estem en contra. Quan parlem de zones verdes estem parlant de la qualificació del sòl, no de l'ús real del sòl. Ara mateix ni allà on estan els aparcaments no està qualificat d'aparcament, no existeix aquesta qualificació, s'està aparcant i es diu a precari en sòls que sempre han tingut un destí diferent. La peça de davant de Can Travi sempre ha estat qualificada d'equipament i al costat de l'escola Pau Casals està qualificat de verd urbà. Estava qualificat de verd urbà. El que es fa és un canvi de qualificació del sòl. No és que s'hagi de desenvolupar una zona verda o no s'hagi de desenvolupar la zona verda, sinó que estem parlant només del que són canvis de qualificació del sòl. No és una qüestió que afecti més. Sí que és cert que aquells vehicles no podran aparcar allà on es faci un institut, on es faci un equipament, on es faci el que sigui. Però no ha estat mai destinat a l'ús d'aparcament allò, sinó que a precari i mentre no es fa res més, la gent ha pogut aparcar, tots els veïns hem pogut aparcar en aquells espais i continuem aparcant en aquells espais, encara que n'hi hagi un canvi de qualificació, sempre que no s'executi cap projecte a sobre d'aquell sòl. Jo amb això volia aclarir el tema aquest de les qualificacions i del verd. No hi entraré, Gonzalo, però jo no he dit que vosaltres digueu que és aquí on s'ha de fer l'institut, sinó que es va aprovar aquesta proposició, igual que també vau aprovar el dotacional, que sabíeu on era el dotacional. Per tant, entenem que sí que esteu d'acord que sigui també en aquesta ubicació. Jo crec que m'ajusto a la veritat quan dic exactament aquestes paraules. Si no n'hi ha cap altra paraula que hagi d'aportar alguna cosa més al debat, perquè jo crec que els punts s'han quedat clars per part de tothom que els ha volgut expressar, si són aportacions noves en el debat perquè puguin quedar recollides, passaré les paraules. Una i dues. Francisco Jiménez, yo quisiera una explicación real y no política de por qué nos están poniendo en este barrio todos los equipamientos que estáis poniendo. ¿Tenéis alguna cosa en contra del barrio? No hay ningún sitio más en el barrio. Mira, desde el pabellón de la República
hasta la bóvila tenéis metros cuadrados para poner lo que os dé la realísima gana. Aquello es una ratera ahora mismo. ¿Por qué no ponéis allí nada? Todo aquí, este mismo sitio en el que estamos ahora, dotacional. Ahora mismo, perdona de que te lo diga, pero te estabas riendo de que si podremos aparcar. Mira, yo si aparco o no, me da igual. Pero el día que ahí queráis poner otra cosa, va fuera también. Pisos dotacionales. Lo otro, el día que digáis, pues ahí ponemos lo que nos dé la gana, otra cosa y más. ¿Cómo nos vais a dejar este barrio? Como Belviche. Es lo que queréis. Si estoy de izquierda, venga, apague y vámonos. Yo no sé cómo no se os cae la cara de vergüenza. Perdona, que ya... Javier, cuando tú has dicho que 123 niños, ¿no?, se han tenido que ir del barrio, el decir se han tenido que ir, hombre, podría especificar, ¿se han ido voluntarios o se han tenido que ir a buscar un instituto artístico que faltan en Barcelona? ¿Vale? Porque aquí en nuestro barrio tenemos tres institutos que ninguno de ellos tiene bachillerato artístico. Entonces ahí sí que te tengo que dar la razón de que hay niños que se tienen que ir fuera del distrito. Pero no me digas que se tienen que ir 123, hombre, serán muchos voluntarios, ¿no? Víctor, hablemos con claridad. No me digas que los 123 han tenido que ir porque no han encontrado plaza. Habrán habido algunos que se habrán ido a ir a las concertadas, la concertada de otro distrito, pero porque habrán querido, no porque nadie les ha obligado. Utiliza bien los tiempos verbales. Gràcies. A la comissió de seguiment vam estar parlant de que això també requeria doncs poder fer-ho en un àmbit on la comunitat educativa també hi fos present. I vam parlar de poder fer una trobada amb el Consorci d'Ensenyament de Barcelona i la comunitat educativa del barri, on poder explicar millor aquestes dades que ara ens reclamava el Javier. El que a mi em consta, i així ho he dit, és que n'hi ha un total de 121 peticions d'escolarització d'alumnes d'escoles de l'entorn que demanen que han d'escolaritzar-se en un altre districte. I aquesta és una realitat fefaent, que el Consorci és amb la que fa la seva programació i el seu planejament de necessitats de secundària. I a mi m'agradaria que això ho poguessin explicar els responsables d'aquesta informació i d'aquest planejament i d'aquesta programació a tota la comunitat. I per tant, ens comprometem a poder facilitar aquesta trobada properament, quan tinguem també més avançat el que és el planejament urbanístic que ha de resoldre aquesta qüestió, aquesta ubicació, i per tant emplaçaria també a continuar aquesta conversa en aquell àmbit en el qual us podrem convocar en quan tinguem una data. M'havia quedat resposta, perquè també lligava el que em deia el Francisco, ho voleu fer tot aquí? No, als altres barris també es fan coses, també es fan moltes coses, o també estan planificades de fer, igual que en aquest, altres coses. A la peça que feia referència al Quim, doncs allà hi va habitatge. Hi ha un projecte molt important que es diu la Clota Reordenació, on hi van un número molt important d'habitatges, que algun d'ells en façana a l'Avinguda de l'Estatut i uns altres a el que és a l'interior, que ara també es fa servir com a aparcament en superfície a precari, que és el lloc que suposo que et referies. Doncs allà concretament, allà hi va habitatge en bona part. No ho fem tot en aquest barri, en els altres barris també es fan coses. Per tant, estaria bé també poder tenir aquesta visió més àmplia de tot el que es fa en el districte i a la ciutat. La necessitat d'habitatge a la ciutat és molt important, i en els altres barris on també n'hi ha espai pendent de la seva urbanització, tot i que ja estan les qualificacions del sòl i ja se sap quin ha de ser el seu futur, doncs també es comencen ara a moure doncs a programes i projectes per urbanitzar. La Clota és un d'ells, també s'han iniciat ara doncs a planificació urbanística per poder tirar endavant el planejament pendent des de fa molts anys també a la Clota. No és una qüestió de voler-ho fer tot al Parc de la Vall d'Hebron o no, sinó que tots els barris en les seves peces pendent de desenvolupar, doncs es va generant la ciutat a la mida del que és possible.
Jo amb això donaria per tancat aquest tema. Si després queda alguna qüestió pendent, les podríem parlar, però no podem fer un debat constant d'això. Us emplaço també en aquesta reunió, però m'agradaria poder tirar endavant l'ordre del dia i poder acabar a una hora raonable aquest Consell de Barri. Com encara ens queden tres punts a l'ordre del dia i l'últim és el torn obert de paraules, doncs permeteu-me que continuï endavant amb el mateix ordre del dia. El següent punt és l'àrea verda i busos, també a petició de l'Associació de Veïns, a voler parlar d'aquest punt. Li passo la paraula al Manel. És igual, podem canviar el punt si interessa més el tema de... però em sembla que els cartells estaven canviats, Víctor, i amb la qual cosa... Fem-ho com vulgueu, si voleu parlar de l'estat de la cobertura de la ronda dels habitatges dotacionals. Nosaltres en l'ordre del dia que tenim en el paper va primer l'altre punt, però el que tu vulguis, com són els dos a petició dels regidors. A veure, el tema de la ronda és un... Tornem un altre dia, una altra vegada al dia de la marmota. És, aquí es van, per recordar una miqueta, s'havia agafat un compromís en l'anterior mandat per impulsar i fins i tot hi havia un projecte que avaluava amb un cronograma les fases en les que es faria el soterrament de la ronda. Fent una miqueta de memòria històrica, els diferents consells de barri es va exposar aquest compromís que hi havia per part de la ciutat de Barcelona i de tots els grups municipals, menys una part petita de grups municipals a la qual pertenecíeu vosaltres, que no va consensuar aquest soterrament de la ronda. Ens van trobar des del minut 1 amb la negativa per part de l'equip de govern actual a fer el soterrament de la ronda. Van tindre que donar dos passos enrere i començar a lluitar pel soterrament que s'havia acordat de la ronda. Com vosaltres recordeu, ens deien fins fa aproximadament 4 anys que no es podia soterrar la ronda, que passava al metro per sota i que no es podia fer de cap manera. Es va presentar un estudi seriós, un estudi que valorava, feia uns grans traços, però feia una valoració per soterrar la ronda. I quan diuen soterrar, és soterrar. O sigui, que desaparezca la ronda de nostres vides, la contaminació acústica i part de l'ambiental que lleva carregada. Llavors van rebre per part de l'equip de govern actual un no per resposta, van lluitar i se'n van anar aconseguint petites coses. Van presentar un projecte que, com recordeu tots, el que contemplava era fer un mur de formigó davant de l'edifici de Valdebron del 200, un calaix de formigó. Van proposar una altra mena de mesures com pacificar la ronda, poner semàforos, fer carriles bici, bueno, una cosa que no té res a veure amb la realitat de la ronda que nosaltres coneixem, que és una ronda col·lapsada des de les 6 del matí fins a les 11 de la nit, col·lapsada pràcticament a totes hores del dia. Van lluitar i es va aconseguir que es fes el primer tram de la ronda a una porció molt petita, però bueno, nosaltres sempre vam dir que lo difícil de les coses és empezar, a partir d'aquí pues hay esperanza. Llavors vam sortir amb el projecte, l'equip de govern actual, que nosaltres rechazàvamos, ni produïa un rebuig per part nostra perquè no era l'acordat, d'acord? En tot moment van ser, penso que una miqueta van tindre molt seny de dir això es tindrà que fer en anys perquè costa molts diners i en cap moment van dir de que això es tindria que fer en 2 o 4 anys. Van posar un escenari a llarg termini. Llavors vau presentar el vostre projecte i nosaltres vam demanar que es valorés el projecte que n'hi havia consensuat en tota la ciutat. Projecte que vosaltres vau promoure una web de participació ciutadana i que recordo, Víctor, que va quedar el primer de la ciutat. Va quedar el primer de la ciutat. Bueno, ha sido un a trancas y barrancas.
La última notícia que teníem, Xavi, sisplau, si ho expliques tu millor perquè ho porta més al dia, podeu passar la paraula a Xavi, sisplau. Hola, bona nit, Xavier Rodríguez de l'Associació de Veïns. Primer, el punt que estem pactat també està amb el PP d'aquell, eh? D'acord. Jo seré ràpid, és una pregunta molt senzilla. Abans hem comentat que per un altre tema els grups municipals s'havien posat d'acord per l'institut i tal i qual. Bé, el 26 de gener al plenari de la Casa Gran, si algú vol veure, pot descarregar de YouTube el punt concret 3 hores, 4 minuts i 10 segons. El senyor Mòdul del PSC fa una proposta en la qual demana a l'Ajuntament que té, en un termini de 3 mesos arribi un acord signat per tots els grups de l'Ajuntament de Barcelona, inclòs l'equip de govern, per consensuar una solució definitiva, calendaritzada i pressupostada en base a l'acord que teníem del projecte entre les associacions de veïns i l'Ajuntament, el nostre. I a més afegia un altre punt, que era que aquest any, aquest mandat, si no recordo malament, havia una inversió prevista de 15 milions que l'estó desenvolupant, afegia que s'afegissin 15 milions menys fins al final de mandat. Aquesta proposta va ser aprovada per unanimitat, inclòs vosaltres. Som a dia 19, queden 7 dies. No hem rebut ni una trucada per parlar d'això. Segon punt, els pressupostos, els 15 milions, ni vistos. I la vau votar a favor a l'equip de govern. ¿Vale? Aquí em sembla que esteu els partits, més o menys tots els partits, i sabeu de què estic parlant. Llavors, a què juguem? Gràcies. Gràcies. És cert, la cronologia que ha explicat en Manel és més o menys, s'ajustava que ha estat així. Com també és cert que per primera vegada la ronda de dalt es comença a cobrir en el tram d'Horta-Guinardó ara mateix. Han començat les obres l'estiu passat, ja es van fer les primeres obres per poder preparar el que era la part central de la ronda, i ara ha començat, em sembla que va ser el passat dia 27 del mes passat, ha començat ja les obres prèvies per al cobriment del tram de 180 metres que va des de l'Avinguda Jordà fins al davant de l'Institut a Vall d'Hebron. Per primera vegada la ciutat posa diners en aquest tram de la ronda i jo crec que és important i s'ha de celebrar. És cert que no n'hi ha 15 milions més, perquè també és cert que no els van aprovar els pressupostos de la ciutat i per tant difícilment es poden posar 15 milions quan no t'aproven els pressupostos la resta de grups. No, és difícil construir majories en la situació que està el Consell Municipal de la ciutat, perquè els grups són molt fraccionats i cap d'ells doncs sustenta una majoria suficient com per poder tirar endavant propostes sense arribar acords amb els altres, i òbviament són necessaris els acords. Sí que existeix aquest compromís d'actuar sobre la ronda, ja existia un compromís anterior en el mandat anterior, de finals del mandat anterior, pel cobriment i altres millores de la ronda de dalt, que també van donar-hi suport tots els grups municipals, i amb aquell compromís es va començar a treballar en aquest mandat. Primer aportant en el primer pressupost inicial una quantitat que arribava a 9 milions d'euros, després ampliada a 15 milions d'euros després de la intervenció i la negociació amb el grup municipal socialista. Aquests 15 milions d'euros són els que actualment tenim per actuar, i amb aquests 15 milions d'euros es farà la cobertura d'aquest tram que ja està iniciada i que durarà 10 mesos i que patirem tots i totes, perquè ho patirem, perquè es reduirà la capacitat del trànsit en aquell àmbit, doncs hi haurà dificultats de mobilitat durant un temps, però esperem poder arribar a tenir la coberta al voltant del maig del 2019 i per tant també treballar la seva urbanització a partir de la seva cobertura. Ara en aquests moments estem també treballant amb els dos barris que directament toquen en aquell àmbit, que són el barri de la Tatxonera i el barri de Sant Genís, quins han de ser els usos no només del tram que ara cobrirem, sinó de la totalitat del tram fins a la sortida del carrer Arenys, que és el que està planificat i que correspon a un tram en el qual cap de les dues visions que n'hi ha sobre com
actuem sobre la ronda s'enfronten, és a dir, és un tram que s'actuaria igual fos qual fos els projectes de, per actuar sobre la ronda, ja sigui el projecte que hauria d'haver sortit d'aquelles promeses del mandat anterior, que és el que ja s'ha fet també un avantprojecte, com de l'avantprojecte del 2016, que és el que no preveu el desplaçament i soterrament dels vials, sinó la seva cobertura en tota, també en tot l'àmbit. Per tant, nosaltres hem iniciat aquestes obres allà on tenim un acord general de tothom, on podem fer una inversió important, perquè és la inversió més gran que es fa en tot el districte, aquests 15 milions d'euros, i és una de les inversions grans de la ciutat també, i que no volíem desaprofitar. I per això, per primera vegada, la ciutat actua en aquest tram de les rondes de la seva construcció. I jo crec que això també s'ha de posar en valor i ens ha de posar en la línia de seguir treballant, que és la que crec que tots estem. És cert que el compromís era de 3 mesos. També és cert que aquest compromís sense el consens i sense els pressupostos, doncs és impossible de tirar endavant, i per tant nosaltres ens emplacem a continuar treballant tant amb els veïns dels 5 barris que conformen la plataforma de la zona nord per la cobertura de la ronda, com amb la resta de grups municipals, per veure quina és la capacitat de la ciutat a anar endavant per poder seguir treballant. Són molts els reptes que n'hi ha, també està la llosa de davant del Vall d'Hebron, que també en algun moment jugarà un paper important en el barri, perquè allò també s'ha de configurar de nou. L'hospital té molts interessos en poder traslladar allà part de la seva activitat, i per tant també haurà de formar part de la solució de la continuïtat de tota la ronda de dalt. Esperem que en els propers anys el consens sigui més gran, els diners puguin ser aprovats per una majoria suficient, i per tant poder seguir actuant a la ronda de dalt. Obriríem un torn de paraules, el primer el Manel, el Xavi i aquell senyor d'allà. Algú més voldrà intervenir sobre la ronda? 4. Grups municipals també? 5. Yo únicamente bueno, he intentado, he escuchado pacientemente y atentamente tu respuesta, Víctor, a la pregunta que planteaba Xavi. Era una pregunta muy concreta. No, o me he perdido en algún momento o no he obtenido ninguna respuesta a lo que te ha preguntado, porque al final ha sido ni blanco ni negro, sino todo lo contrario. Entonces el proyecto está claro, el proyecto que quieren todos los vecinos, que se consensuó con la mayoría, a excepción de algunos grupos como vosotros, en el mandato anterior, había un proyecto claro, y ese proyecto nos ha costado mucho arrancar que lo reconocierais como proyecto de vosotros. Lo que hacéis anuncio es que sois los garantes de la participación. Se abrió un proceso de participación ciudadana a nivel ciudad, y vuelvo a repetir que fue el proyecto más elegido, ¿no? Entonces, por no alargarlo, es que necesitamos respuestas. Imposible de tirar adelante. Me quedo con esa frase. Tenemos imposibilidad de tirar hacia adelante eso, pero sí que tenemos posibilidad de tirar un instituto, de tirar un dotacional. Curiosamente, cosas que no ha pedido el barrio. Entonces, al final, llega un momento que bueno, la capacidad de tirar hacia adelante cosas que tenéis, pues sencillamente se ve desde el prisma del barrio como muy complicado. Se tiran adelante cualquier proyecto que beneficie a la ciudad, a excepción de proyectos que estaban ya aprobados y determinados, ¿no? Entonces, vuelvo a insistir, Xavi, no sé si te va a preguntar lo mismo, pero por favor, da respuesta. O sea, hay un hecho objetivo, se produce un pronunciamiento por vuestra parte que dice que en 3 meses daréis respuesta, y queda una semana. A mí lo que me gustaría que dijerais, pues es, porque luego al final nos quejamos de que esto se alarga. Dentro de una semana les damos respuesta de esto. Le damos respuesta al barrio, y en una dirección o en otra. No mareemos más. La regidora, ya que estamos con reglas mnemotécnicas, Pau, no sé si estás con el chat o con el... Sí, tienes capacidad de hacer 2 cosas a la vez. Yo no. La regidora ya lo dijo en el Consejo de Barrio de San Genís, que hicimos una presentación. No se preocupen, que de la ronda hablaremos años y años. Pues ahí no nos engaño, señores, no nos engaño. Hablaremos años y años.
allà n'hi havia dues paraules i després en Xavi i després en Núria. Sí, bona tarda. Sí, tardarem, Joan, tardarem anys i anys de la gasolinera cap allà, el Daura, allò, se va aconseguir en el 92, fa 25 anys, perquè eren socialistes d'allà i com que van votar als socialistes, els socialistes, Pasqual Maragall i tot el que havien, van aconseguir soterrani allí. I nosaltres aquí, del que estem parlant i tal, perquè jo no ho veuré i els meus fills no ho veuran, és una tomadura de pelo. És una tomadura de pelo. No tinc res més que dir que això, però és una tomadura de pelo. Que esteu parlant vosaltres, que esteu... i si la gent no es belluga i tal, que sí. I nosaltres estem pagant aquí impostos, tots aquests barris, i no veiem això que és una necessitat que ja se tenia que haver fet. Torno a repetir, allí ho van fer els socialistes, gratitud per els votos que van aconseguir, senyores. Això les pot dir noms de polítics de dalt. Quan estaven treballant, les rondes, allà. I aquí van passar, i ara quin problema és? Una tomadura de pelo. Jo només sóc dic en Ramon, dic l'única pregunta que em feia és tots aquests, a la part de la clota i tot aquests, allò que es faran ara en dieu vosaltres pisos, de què estem parlant? De pisos que l'Ajuntament se'ls quedarà per temes per la gent de Barcelona o tornarà una altra vegada l'especulació brutal que hi ha a Barcelona que destrossa tota la ciutat? És a dir, si s'ha de construir més pisos i més pisos de compra i una altra vegada un altre problema, o serà que l'Ajuntament els agafarà per mateix barri o per altres barris o per intentar que la cosa no es compliqui tant com està passant ara? Perquè clar, ja només faltaria ja pisos més a aquest barri que estem aquí a Vall d'Hebron o Horta, que amb l'especulació que hi ha ja és brutal. Però és una pregunta. Si m'aixequeu la mà, em fareu un favor. Hola, mira, Josefina, hi ha el tema de la ronda. A veure, jo quan te sentia parlar pensava si aquesta reunió es feia a Sant Genís o es feia a l'altra banda, perquè aquí, allà es parlava molt bé de tot el tema de la ronda d'aquells barris, però del tema de la ronda del Vall d'Hebron, del parc de la Vall d'Hebron, no s'ha parlat res. Aquí absolutament res. Jo el que vull és una resposta pel tema d'aquí. Perquè jo et sentia parlar i bueno, moltes coses, li has donat 25.000 voltes amb totes les històries, que allà es fa allò, vale. Això s'ha d'exposar a les reunions que es fan allà. Però aquí es posa'ns el tema d'aquí, de com està la ronda, la zona d'aquí. Això és el que volem veure els veïns d'aquí. Una altra cosa, el que diu aquell senyor que no paguem impostos, jo estic al bloc que dona la Vall d'Hebron. No solament això, sinó que aquell bloc està tan abandonat a tots els nivells que sembla que nosaltres ja siguem d'una altra banda. Home, per favor, ho teniu abandonat als jardins, abandonat tot, i a sobre la ronda al davant. Us sembla poc el que tenim allà? I a dir que després dona les respostes, però dona les respostes com si les donessis a Sant Genís, a penitents i tot això, que em sembla bé. Em sembla bé que la gent han de tindre, però nosaltres també ho hem de tindre i no tenim res. Hola, Xavier Rodríguez. Una cosa, m'has donat una resposta respecte a l'acord aquest que hi havia per unanimitat. Els 15 milions dius que no es poden posar perquè no hi ha pressupostos signats amb el... aprovats. Jo no sé si aquí hi ha grups municipals si es poden fer d'una altra forma. No ho sé, no tinc ni idea, però bueno, potser sí, no ho sé. Segon punt, lo dels 3 mesos. Això no costa diners? Això no costava res fer-ho. I donaríeu resposta a la pregunta de la Josefina. Perquè era fer un acord signat
entre tots, inclús els altres partits, per evitar el que ens ha passat quan heu pujat vosaltres, que era que teníem un acord, vosaltres l'heu trencat, i ara el tenim que tornar a recuperar. L'hem recuperat una altra vegada l'acord. Quatre anys després o tres anys després tornem a estar igual que estàvem just al final de l'anterior legislatura. L'acord existeix, vosaltres heu aprovat que la solució és aquesta, cony, doncs tirem endavant això, queda una setmana, ja sé que no ho farem, però donaríeu resposta a les preguntes que hi ha per aquí, perquè precisament l'acord sembla clar del tros que esteu fent i el tros que falta fins a l'avinguda Vallcarca sembla clar, i el problema el nus el tenim aquí. Doncs per què voteu a l'Ajuntament que sí i una cosa que no costa diners no la fem? És que no ho entenc. Sí, hola, bona tarda. Jo tampoc m'agrada intervenir. Soc Núria Carmona, del grup municipal socialista en els Consells de Barri. Crec que són els veïns i les veïnes els protagonistes, que sou els que doneu les queixes al govern del districte. Però sí que m'agradaria matitzar matitzar-te amb el tema dels pressupostos, sobre el tema de la ronda. Sí que és cert que com a grup municipal a l'Ajuntament nosaltres vam votar en contra del pressupost. Però no per això no s'ha deixat, no per culpa de votar del pressupost, s'ha deixat de fer la ronda, i la ronda no té pressupost. Perquè precisament el grup municipal socialista, una de les condicions que vam posar en el govern de la ciutat de Barcelona, ja a l'oposició vam presentar una sèrie d'esmenes, la condició era de posar i afegir aquests 15 milions per la ronda de dalt, i no van ser acceptats. Per tant, com era una de les nostres condicions prioritàries per a aquesta negociació, la senyora Colau va dir que no, i llavors nosaltres, per això, per aquest motiu, vam votar en contra del pressupost municipal. Gràcies. Són 9:15, encara queden dos punts, l'últim és llarg, jo demano molta brevetat a tothom. Però l'equipament tanca, no jo. Doncs no ho sembla. Intentem que aquell senyor que aixeca el braç així ens parli. Bona nit, Vicent. A veure, no hi ha pressupostos, no hi ha diners, ¿vale? Hasta aquí ho entenem. Ara bé, quin interès tenen en fer el tramvia per la Diagonal, ¿vale? Que els més interessats són els comerços, la gent que van allí i diuen que no el volen. I va tres, vinga, insistir, el tramvia per la Diagonal. Us heu gastat un munt de diners en arreglar la Diagonal, que ha quedat perfecta. Ara voleu posar el tramvia. Ah, per què? Perquè us interessa batres. No la gent, a batres. En canvi, aquí estem parlant fa molts anys la ronda i batres passeu olímpicament. Vale? O sigui, això tingueu-ho clar. Feu el que us dona la gana. I la gent no compta per res. Ara espero que la gent, un dia o altre, al qual hi hagi una elecció, se'n recorden. D'acord? Res més. Molt bé. Sí que és cert el que diu en Xavi, que n'hi ha el compromís de donar resposta en 3 mesos sobre la capacitat de l'acord. I no s'ha fet. No depèn d'aquest districte el poder convocar això, però no vull treure les puces de sobre perquè som govern també de la ciutat, i per tant jo el que insistirem, perquè també tenim aquest compromís de, en el districte també es va aprovar una proposició d'impulsar aquest acord de ciutat, doncs nosaltres demanarem, tal com ja hem fet, que es convoqui la comissió de seguiment de la ronda de dalt per poder donar resposta a aquest acord i a quins han de ser els futurs projectes de la ciutat. Com sabeu, tenim sobre la taula els dos avantprojectes amb les dues solucions possibles per actuar sobre la ronda de dalt, i la ciutat haurà de fer, doncs, haurà de trobar el consens de quina és la millor manera d'actuar i de fer. I òbviament que parlarem molts anys de la ronda de dalt, perquè ho hem dit tots i som tots coneixedors, és un projecte que ocuparà més de 2 o més de 3 mandats, possiblement més de 3 mandats, i òbviament haurà d'existir un consens molt gran per poder actuar. Ara mateix aquest consens no existeix, més que la voluntat de poder donar solucions en aquest tram de la ronda.
és cert que no heu votat els 15 milions, no s'han pogut incorporar en els pressupostos els 15 milions a més. El que també és cert és que amb el grup socialista l'acord era d'en aquest mandat a posar-hi 15 milions. Una altra cosa és que després, doncs, un cop estigueu fora del govern, reclameu 15 més. És lícit, és legítim, però el nostre acord amb vosaltres eren aquests 15 milions d'euros que són els que s'executaran. Jo no sé si cal ampliar les paraules sobre aquest tema, s'han expressat tots els punts de vista, traslladem a la tinença d'alcaldia d'ecologia urbana la necessitat de convocar aquesta comissió de seguiment de la Ronda de Dalt, a més ja estarà el que són, a finals d'abril acabaran el que són els treballs, el projecte de cobertura, d'usos de la cobertura de la Ronda, i també serà un bon moment per poder explicar la feina que s'ha estat fent aquests darrers mesos en aquestes reunions de treball i poder avançar en el que són les solucions sobre els dos avantprojectes existents actualment. No sé, suposo que algú no li donaré resposta de tot, si de cas després podrem fer-ho també a nivell més personal si voleu, eh? I no és qüestió de poder estar-se tota la nit aquí, que segur que no tenim pressa, jo no la tinc. De fet, em paguen per això, em podríeu dir, per tant, aquí m'estarem, però segur que també n'hi ha treballadors i treballadores d'aquest equipament que voldran poder tancar a l'hora més o menys raonable. Per tant, us demanaria que poguessin passar al següent punt, que també era a petició de l'Associació de Veïns sobre àrea verda i busos. Manel? El tema d'àrea verda, també fent una miqueta d'història, hi va haver un moviment potent en el seu moment per part d'una part dels veïns amb la petició d'una àrea verda. Nosaltres en aquell moment vam defensar com a associació, i te'n recordaràs d'això, ara que em veus, una veïna que està per aquí, van defensar que, bueno, que n'hi havia una divisió dins del barri per demanar un àrea verda i que en qualsevol cas es tindria que fer una assemblea perquè el barri votés aquesta opció. Bueno, fruit de tot el que està passant, de tota la reconstrucció que s'està fent del barri, de tota l'assignació d'espais que s'està fent, doncs cada dia és un patiment més fort el tema de l'aparcament. És veritat que s'ha convertit en un barri que n'hi ha un percentatge molt important de gent que deixa el cotxe per agafar el metro, i això es veu als caps de setmana, no?, que n'hi ha un moviment. Llavors nosaltres portem ja temps demanant al districte, en aquest cas, la viabilitat de fer una àrea verda, perquè una miqueta el que pensem és que una vegada ens confirmi que es pot fer, perquè pensem que es pot fer, s'ha fet a Horta, s'ha fet a Montbau, s'ha fet a Sant Genís, s'ha fet a Tachonera, s'ha fet a tots els barris del nostre voltant, pensem que es pot fer. Llavors, a partir d'aquest moment, el que farien seria una assemblea decisòria del barri de votar si ho fem o no ho fem, no? La veritat és que hem rebut respostes una miqueta en la línia que estem escoltant aquesta nit, no? Farem una comissió, ho avaluem, ho preguntarem a BIMSA, és competència de, ho tenim que preguntar, ho tenim que... Llavors jo espero que avui, doncs, tinguem una resposta i que ens diguin no us preocupeu, que en un mes us direm sí o no. Jo aprofito això, Víctor, per comentar-vos. N'hi ha un anunci que a mi m'agrada molt de Nike, no?, que diu do it. Doncs, sisplau, hacerlo. Hacer las cosas que os estamos pidiendo. Hay que tener la valentía, políticamente hablando. Yo os entiendo y hay cosas que no va con vuestro programa, que igual es un programa más próximo al barrio de Horta o al barrio de que se saca una rentabilidad política mayor porque es un barrio con más habitantes, pero por lo menos lo que os pedimos humildemente desde este barrio es que tengáis la honestidad de decir esto lo hacemos, esto no lo hacemos. Y este es un tema más que os pedimos que os pronunciéis. Que lo hagáis, que no tiréis balones fuera diciendo que depende de la sociedad municipal BSM, que depende del distrito, que depende del gobierno, que depende del acuerdo. Sisplau, poseu-vos dades,
dates de dir el dia tal us donaran resposta. I aquesta és la pregunta: podem disposar el barri de zona verda? Per escrit s'han entrat també dues peticions de paraula que van d'acord també a la mateixa qüestió. Una és del Manel Bello, que li passaria la paraula ara, que demanda sobre àrea verda d'aparcament. Però ara no anaves a comentar alguna cosa sobre això? Ah, primer vols saber el que dic jo? Bueno. Em dic Manel Bello i, com abans, igual. Dic una cosa, sí. Jo amb la comissió de seguiment que tinc costum d'anar aquesta setmana, no aquesta vegada no he pogut estar-hi, però sí que he rebut l'acte d'aquesta de la reunió. I sorprenentment em diu, veig una nota que diu el que diu el senyor Víctor Valls, acaba dient que bueno, s'ha fet el tema de possible ubicació de l'àrea, com s'estudiarà i tal, però no es té la seguretat de que es pugui implantar. Hòsties, bueno, jo a partir d'aquí, vull que em vegis a la cara, a partir d'aquí, sí, ja me'n recordo, a partir d'aquí el que hi ha és, jo recordar el que he parlat aquí tantes vegades, vull dir, ja em sap avorrir, m'avorreix a mi mateix, no? Però vull dir, el setembre del 2008 es va fer la implantació a Montbau. A partir d'aquell moment, vull dir, al cap de res, de dues setmanes, aquí ja tenim problemes, molts problemes hi havia. I va ser quan els veïns van començar a trepitjar el tema i a veure què, i en aquell moment dir, la associació de veïns en aquell no es podia fer, perquè era una cosa molt, molt personalitzada, vull dir, recollint firmes, i es van recollir firmes. I aquestes firmes, el que va passar és que es van acabar, un cop es va acabar l'any 2009. I el 2010, el gener, va ser quan es van presentar aquestes firmes, mitjançant jo, es van presentar al districte per sobre aquest tema. Bueno, pues així portem el temps que portem, però ja són 10 anys de sacrificis aquí amb el tema de l'aparcament. Us dic a dir que vull dir, bueno, això és impossible. Vull dir, el problema que hi havia a Montbau en aquells moments era el mateix que tenim nosaltres ara, bueno, era una mica del problema que hi havia, perquè aquí també estava compart, aquí també venien cotxes a aparcar. Amb ells se'ls va solucionar el problema i automàticament va baixar tot aquí. El problema el tenim aquí fa 10 anys. I no hi ha, amb aquesta resposta que m'has dit ara, vull dir, jo em quedo al·lucinant dient que això no teniu previst ni idea ni intenció de posar-ho en marxa. De cap manera. Això, i si no, m'ho confirmeu. A sobre, vull dir, avui falta la regidora, que jo també li volia comentar amb ella, perquè vull dir, com a responsable de mobilitat dintre de l'Ajuntament, és el que més em podria donar una explicació clara i concreta. I no es pot fer això. Perquè cada vegada que hem parlat, a mi mai ningú m'ha respost ni m'ha dit res en clar. Només em queda la meva paraula aquí, que s'ha perdut, i fora, i res més. Aleshores, vull dir, jo només vull fer una proposta ara. La proposta meva seria dir, mireu, com que fa 10 anys aquest problema que el teníem entre tres barris, concretament dos, Montbau i nosaltres, vull dir, per què no retrocedim en aquella situació, tornem a passar els cotxes que hi ha, ens els repartim entre tots, el problema el solapem com està, com podem, i allà dalt pues, que també agafin els cotxes i feu una cosa d'aquest tipus, i quan estigui decidit si es fa o no es fa l'àrea verda, feu-lo un altre cop completa per tots els barris, però aquí no en sortirem. I això vull dir, escolta'm, ara els jardins que heu fet nous, molt bé, em sembla perfecte, o sigui, els clients ho volien així, però vull dir, ara el tema de les vivendes aquestes d'aquí al Cantravi, els cotxes no hi caben, ho sabeu perfectament, i si no ho sabeu és que no us heu perdut el temps de donar una volteta pel barri i a veure com està el tema. És molt complicat i això és inaguantable. Aleshores vull dir, fem això, tornem enrere, aixequeu l'àrea verda que hi ha a Bombau i unifiquem tot, i tots som amb el mateix problema. Ens el repartirem i estarem tots contents, val? I ja està. Amb Vicente Alegre. Vicente Alegre, no hi és? També preguntava sobre la zona d'aparcament, zona azul, zona verde. No hi és. Bueno, deu haver marxat. Igualment li intentarem donar resposta si ens ha deixat alguna dada de contacte, si tenim el seu telèfon. Bé, el Manel ja ens va demanar a l'anterior Consell de Barri, vam parlar exactament del mateix, és cert.
I segur que fa molts anys que el barri demana solucions per l'aparcament. És cert que ho demaneu. Aquest mandat, el que s'ha fet és, sobre mandats anteriors i perquè es va situar l'àrea verda en altres barris, no puc donar resposta ni puc fer marxa del rellotge enrere per desfer el que anteriors governs van fer, ni fins i tot tampoc ho puc fer sobre el govern actual. No podem tirar en marxa enrere el rellotge. El que sí que nosaltres ens vam comprometre és, un cop acabades les obres de Can Marcet, valorar l'impacte que té a l'haver substituït aquells cotxes per aquell verd, doncs, valorar quin és l'impacte que té sobre les dificultats o no d'aparcament en el barri, tenint el, bueno, demanant dades sobre quin és el parc mòbil del barri, quines són les places d'aparcament en superfície i en subsol en el barri, per poder donar una millor resposta un cop s'han eliminat aquelles places d'aparcament. Nosaltres ens comprometem a que, acabades aquelles obres, poder fer aquesta valoració i poder demanar a l'operador que situa les àrees verdes, doncs, la viabilitat de la seva implantació, sempre que també, doncs, al barri n'hi hagi una demanda clara. Jo m'ha semblat sentir que Manel deia que portaria discussió amb els veïns si la volien o no la volien, aquesta àrea verda. No canviïs les paraules, Víctor. No vull canviar res. Jo, el que m'ha semblat, què és el que has dit llavors, que ho consultaràs? No. Mira, dues coses. Primer, que no cal esperar que acabin les obres, perquè des de fa ja diversos mesos no poden aparcar els cotxes. Llavors, això, los deberes, senyorita, no los traje porque se me los comió el perro, porque yo resulta que llovía. Jo, de veritat, Víctor, sisplau, doneu dates. És veritat, és tard, tenim que marxar. Doneu dates. Agafeu un compromís. Però és que des de la part de gerència, amb el tema de neteja, que són coses concretes i són números, a coses, no preneu més no toméis más el pelo. No nos toméis más el pelo. Dar fechas. Señores, en un mes les damos respuesta. En dos meses. Somos pacientes y estamos viendo la foto del Consejo de Barri y Manel Bello estaba planteando exactamente lo mismo. Somos pacientes, educados. Por favor. No, yo... Nosotros... Francisco, por favor, no se toma la palabra sin que se la den. Es una cuestión de educación entre todos, porque si no, será muy difícil de llevar el debate. Nuestro compromiso es el que acabo de explicitar. Una vez acabadas las obras, haremos este contaje necesario para poder valorar dónde están las prioridades de intervención de la ciudad de Barcelona en la implantación de áreas verdes de aparcamiento o de áreas de residentes para poder ser eficaces en esta implantación. Por lo tanto, el compromiso es, acabadas estas obras, y esto no es nada etéreo, ese es compromiso, igual que en el dotacional, o no mareamos perdices, sino decimos las cosas, a veces no gustan, pero las decimos claras. Se va a hacer el dotacional, se hará el cambio de planeamiento para el instituto, haremos este estudio para la implantación del área verde una vez acabadas las obras de Can Marcet. Que es de aquí, ya lo hemos dicho antes, lo ha dicho antes el gerente, se prevé que se acaben a mediados de mayo y posiblemente estén disponibles ya para primeros de junio. Por lo tanto, en esas fechas haremos este trabajo. Y lo presentaremos al barrio, por supuesto. Un turno abierto de palabras para esto. Levantad la mano, por favor, para que os puedan pasar el micro. Manel, tú ya has tomado la palabra. Por favor, te lo voy a pedir que la tomes el último. Más que nada porque ya has hablado varias veces y seguro que hay vecinos que todavía no han intervenido y quieren intervenir. ¿Quién quiere intervenir en este punto, por favor? ¿Este señor no ha hablado? Sí, hola, soy Xavi Giné. Aleshores, es que et sento i començo a agafar ja tremolos, perquè dius el mateix que va dir la regidora l'altra vegada. Sortiu d'un plantejament erroni. L'altra vegada va dir ella, sí, farem un estudi dels habitants que hi ha, els vehicles que hi ha i les places de vacant subterrànies i exteriors. Si el problema no és les places dels veïns, el problema és la pressió exterior. Mira, jo surto cada matí a les 6:30 del matí, carrer Pare Mariana. Si he tingut la sort de poder aparcar a prop, que em costa molt, quan surto hi ha dos o tres cotxes a les 6:30 del matí barallant-se per la meva plaça. No són veïns que venen de festa, sinó és gent que ve o ve de la residència o bé per agafar el metro de Montbau,
deixant el cotxe aquí i després agafant el metro. És a dir, tenim una pressió enorme exterior. No són els veïns el problema. No es falten places als veïns. Ens sobren la gent de fora. Aleshores, necessitem la zona verda. Per què tots els barris la tenen i nosaltres no? No ho entenc. Aleshores, si tornem a fer l'estudi aquest erroni de basant-se amb els habitants d'aquí, és un error. És la pressió que tenim. Tenim la pressió del tennis, del tir, de la residència, de la maternitat i de tota la gent que ve aquí com parking d'usosori, la parca i agafa el metro. Ho sabem, ho hem dit moltes vegades, però vosaltres continuem amb l'estudi dels habitants i les places que hi ha. No, és la pressió externa el que tenim. I patim. Algú que no l'hagi agafat abans la senyora aquesta? Tu també vols? Per l'àrea verda o per l'altre tema? Sí, per zona verda. Sí. Mira, darrere de la... Davant del senyor aquest que aixeca la mà hi ha una senyora que volia parlar. Hola, me llamo Carmen. Lo que ya me parece vergonzoso es que consideréis aparcamiento un terraplén. Eso ya de principio. Que tengamos carriles bicis inutilizados, como el que hay ahí. Y que hay gente que no espera tu aparcamiento, sino que deja el camión por la noche y se lleva el coche. Y por la mañana hace lo mismo. Somos un parking. Pero un terraplén que lo consideres aparcamiento y que después vamos a mirar las necesidades, apaga y vámonos. ¿Algú que no hagi parlat encara i que hagi aixecat la mà? Aquell senyor del final de tot tampoc havia parlat encara. Buenas, soy José Antonio. Yo solo quería decir que nos estamos alargando demasiado. Yo entiendo que tendríais que ser bastante más sintéticos porque vosotros estáis discutiendo constantemente. Estáis trasladando vuestra discusión que la habéis tenido 50.000 veces aquí y al final aquí lo que nos llevamos es crispación, dolor de cabeza y la mitad de puntos sin acabar de resolverlos. Se trata de ver cómo primero nos dotamos de una metodología. Un punto, una hora, media hora, tres cuartos, se acaba, se zanja. Lo que no puede ser es esto, que al final no resolvemos nada, no avanzamos y al final, el día de la marmota, sí, pero lo ha repetido 20 veces. No hace falta repetir 20 veces lo mismo, el mismo discurso, porque al final también uno se cansa. Y al final lo que sacamos es la crispación. Y no se trata de que nos crispemos. Se trata de que, como vecinos, encontremos soluciones. Si no las encontramos y vamos a volver de aquí un año, dos años, yo es que la primera vez que vine aquí fue también con vuestro gobierno y simplemente para ver si cambiaba algo. Y estoy escuchando desde el primer día las mismas quejas, el mismo discurso de que si la ronda nos... No se trata de eso, se trata de avanzar. La ronda sabemos que va a llevar para muchos años. Y si nos queremos llevar la cabeza, las manos a la cabeza, nos la llevamos. Pero llevamos desde el 70 y pico, que se paralizó, y luego en el 92, que otros aplicaron el plan Porcioles, la Gran Barcelona, y la zanjaron, y nos dejaron con el culo al aire. Pues vale, pero eso, que se vayan haciendo pasos, a mí me parece... para saludar. Eso yo no lo voy a negar. Y que empiecen por otro lado, bueno, nos llegará. Al final nos llegará. El problema es si simplemente nos repetimos y nos repetimos y no avanzamos en nada más. Punto. La May. Aquella, no, allà mateix, al costat n'hi ha una noia que tampoc, una senyora que tampoc ha parlat. Em dic Silvia González i el primer que els voldria dir és felicitat perquè em sembla que estan aconseguint el que volen, que és no fer res. Estan, primer de tot, perquè no estan respectant l'ordre del dia, que és normativa, crec. S'han saltat el tema de l'àrea verda. Primer per... No han seguit l'ordre del dia. No l'han seguit. A més ho han comentat. Bueno, és igual, pues ho fem. També dins de l'ordre del dia... Disculpa,
el canvi de l'ordre del dia ho hem fet perquè en els cartells posava una cosa i en el document intern posava una altra i hem seguit a l'ordre dels cartells. Jo no sé quin ordre del dia té vostè, però estem tractant ara mateix l'àrea verda. Sí, però que era un tema que era previ a la ronda de dalt. Però de totes... a petició de la taula del vicepresident s'ha posat al davant l'altre. Bueno, és com a tema introductori perquè un altre dels temes de l'ordre del dia era institut. Jo com a institut, perquè jo he vingut aquí bàsicament a fer una queixa que, bueno, que ara crec que connecta amb el tema de l'àrea verda, però de totes maneres amb el tema de l'institut, institut, què vol dir institut? Remodelació, construcció, demolició. Ho hem tractat abans. Sí, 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 sí. No, no, ara m'ha quedat clar després de dues hores, però abans de venir posa institut. Llavors no s'especifica construcció d'un nou institut, amb la qual cosa, és per la qual els estic felicitant, com en molts altres temes que estem tractant aquí, perquè la gent no s'estantaran i no s'estan donant respostes, perquè si no expliquen bé què vol dir institut, la gent no ve aquí al Consell de Barri a informar-se'n i a donar la seva opinió. Jo, el motiu perquè jo venia aquí era per queixar-me pel tema de l'aparcament del Col·legi dels Salesians de Sant Juan Bosco. Trobo que és super perillós perquè ara mateix, pel tema de la construcció d'aquest parc o no sé el que s'està fent aquí, ara els cotxes estan aparcats a les aceres, però a les aceres, vull dir, ja no puc caminar tranquil·lament perquè els cotxes estan circulant dins de l'acera. Disculpa, havies demanat la paraula per escrit, no? Sí. Sí, el que passa és que com que he vist que es toca el tema de la zona verda, del tema dels problemes d'aparcament... Sí, no t'havia passat la paraula com havia fet amb altres dues preguntes perquè no m'havia semblat que parlava de l'àrea verda. Parla de... Ara és aparcament, és problemes, però jo com a vianant, jo i com tots els nanos del col·legi. Llavors ho he dit ara perquè ja la gent s'està marxant i jo també sincerament ja tinc ganes de marxar perquè crec que tothom està parlant molt i no s'està arribant a cap conclusió més que la crispació. Però el meu tema en concret és això, el tema de que és que jo és que vull fer fotos però no m'ha donat temps. Vostès han vist com estan els salesians a les 9 del matí i a les 5 de la tarda? Algú s'ha acostat al col·legi? És que vull dir, és que estan... No, és que clar, llavors, clar, vostè li veig, a més, perdoni que li digui, però li veig amb una samarreta que porta Horta. Sí, no, és el llenguatge no verbal, no? Vostè és Horta, no és Vall d'Hebron, no? Això és una cosa que la porta aquí, no? Horta, no? És llenguatge. Jo li demano, sisplau, que no faci apreciacions personals quan estem parlant de temes de barri, perquè posa Horta com podria posar qualsevol altra cosa. Sí, però de fet, posa. He estat veí d'aquest barri durant 10 anys. Però ho posa. Però de totes maneres, és igual. A mi em preocupa molt el tema de l'aparcament al col·legi. Trobo que és superperillós. Trobo que la Guàrdia Urbana moltes vegades ni hi és, però tampoc fan res. Que ara estan en doble i triple filera als carrers, però a sobre de l'acera també. I és que no pots caminar perquè estan conduint els cotxes a sobre de l'acera. Em pregunto, vostès ho saben, això, aquesta situació? Gràcies. Intentarem acabar el torn de paraules i respondrem. Aquí el senyor d'allà. Pilar, ara te tocarà. Zona verda. Vicent. A veure, la zona verda, per què venen els cotxes a aparcar aquí, com diu aquell senyor, i se'n van, aparquen i agafen el metro? Tot dieu que la gent utilitzi el transport públic. Molt bé, doncs ja deixen el cotxe i agafen el metro. Perfecte. Ara, em sembla que teniu uns càrrecs dit a l'Ajuntament o els vostres jefes no surten massa per l'exterior. Perquè sortíssiu per l'exterior a Europa... A París, Alemanya, França, les grans ciutats, resulta que els mitjans de transport, metro, tren, a les afores tenen uns pàrquings perquè la gent vagin allí, deixi el cotxe públics, deixi el cotxe i agafi el metro, agafi el tren. I tothom ho fa civilitzadament i no molesten a cap barri de dintre de la ciutat. Aquí,
Si resulta que si fotéssiu com, foteu com voleu la cotxera d'autobusos ahir, molt bé, a Collserola, perfecte. Foteu ahir un pàrquing immens i la gent anirà a aparcar allí i allí que vagin a agafar Valldaura al metro o el que sigui. Us ho dono com a idea, perquè ja sé que penseu molt i molt tot, però potser això no se us havia corregut. A lo millor, oi que sí? Pues a Europa fan això. A Europa resulta que als finals del metro o durant les estacions del metro allà on se pugui, la gent sap que allà hi ha un lloc que pot aparcar i va i aparca allà, que es diu Park and Ride. Vale? Apunteu-vos-ho, tu. Apuntat. Ah, ho saben. La Pilar... perquè, no, moment. No, perquè la gent, sí, perquè la gent que ve aquí, jo ho sento per ells. Us demano que no us crideu entre vosaltres. No, la gent que ve aquí jo ho sento per ells, perquè clar, a nosaltres ens fastidien, però aquesta pobra gent que han de fotre, a veure, han de fotre, tu. A veure, jo ho entenc, eh? Han de, tu has de deixar el cotxe, o és que han de vindre una hora a peu per agafar el metro aquí? Sou vosaltres que heu de vigilar per la gent, pels ciutadans i donar-los mitjans. Això no. El que sí que foteu és el tramvia per la Diagonal. I una altra cosa. Ja acabo, eh? Ja acabo. Sobre l'aparcament i l'àrea verda, si us plau. No, no, doncs mira, posaré una cosa molt curteta. Doncs si no sobre l'aparcament i l'àrea verda, li hauré de passar la paraula a una altra veïna. Bueno, doncs ja la pots passar a una altra, però tinc una queixa molt gran, la Guàrdia Urbana. Doncs moltes gràcies, la pas després o li passo la paraula a l'altra veïna. I acabo, la Guàrdia Urbana. Moltes gràcies. Escolta, esteu gastant un dineral amb cotxes, dos guris dins dels cotxes, voltant, passejant-se. Moltes gràcies. Vale. Bona nit, em dic Pilar. Jo visc aquí en aquest barri des de l'any 70. Sempre hem lluitat per aquest barri. Sempre amb el meu marit, que en pau descansi, que volíem fer un belvitge, que tenim vídeos, fotos i de tot. Sempre hem lluitat amb el Joan Carles, amb el Manel Bello, amb el Manel, i he anat a un munt de reunions, i amb el senyor Eduard de Vicente fa 20 anys que li vaig dir que el barri estava brut i vam passejar per tot el barri. Se'n recorda vostè de la brutícia? Estava ple de rates, continuem ple de rates, i on vivies tu, Víctor, a la baixada, està plena de rejilles que això no lo neteixen mai, i quan plou està ple de papers i de tot. Detrás de l'associació de veïns, que jo he treballat allà 12 anys, està ple de ratolins. Jo no sé a qui se li va acudir la idea de posar les plantes que fan així una mica, no sé com es diuen, com unes enredaderes, que fa així. Bueno, pues està plena de ratolins, i plena, com els nois del CET, van allà a berenar i aprenem Coca-Coles i de tot, i les deixen per allà, pues és ple de ratolins, que jo les veig durant el dia. La senyora de lo que diu de los cotxes en les aceres, també l'he vist jo. Vull dir, aquest barri s'està degradant d'una manera, jo no sé a qui heu donat el concessionari de la neteja, perquè jo sempre parlo amb els que estan netejant i no saben res, no tenen aquest carrer per netejar. La ronda jo vaig passar amb el Mateu, de president de Montbau, a veure com podien cerrar-la per on viu la Josefina, ni cas, i tot així, cada any lluitant i no feu res. Pilar, intentàvem parlar de l'àrea verda ara. Sí, però ja venia, com m'heu deixat per al final, ho sento, però tenia moltes coses a dir. Gràcies, Pilar. Res. Sobre l'àrea verda, alguna cosa més? Mei. Ja t'he vist, Xavier. Maria Eugènia Ibáñez. Mireu, amb aquest tema de l'àrea verda, a mi em molesta la falta de coherència que està demostrant aquest equip de govern municipal. Ja no estic parlant del districte, estic parlant del districte del govern municipal. Aquest govern té com finalitat, com objectiu, ho ha explicat de moltes vegades, reduir el tràfic de cotxes privats a la ciutat per protegir la salut del ciutadà, per evitar l'ús indegut i del cotxe privat. Aquí estem oferint d'una forma molt clara una reducció de l'utilització del cotxe privat. Per què us negueu?
Per què aquestes reticències? Per què 10 anys intentant reduir l'ús del cotxe privat, incentivar l'ús del transport públic, que la gent no utilitzi aquest barri com un aparcament dissuasori? Per què aquesta falta de coherència? Per què esteu pregonant intentant aplicar unes polítiques en uns punts de la ciutat i aquí us oblideu? Per què? Quin sentit té aquesta falta de coherència? S'ha de ser coherent amb l'aplicació general d'una normativa, d'unes pràctiques, d'una política ideològica. Si aquesta ideologia és la protecció del medi ambient, per què aquí no? Per què voleu omplir aquest barri de cotxes? Per què ho permeteu? És un parc indissuasori, eh? Començant per les cotxeres del metro d'allà. Tots aquells racons, els coneixeu? Aquell racó que hi ha entre els restes de la zona verda, la zona olímpica i les cotxeres. Tot allò és un aparcament. És un aparcament dissuasori. La gent ve, deixa el cotxe. Aquest barri té un transport públic bastant correcte. La gent ve, deixa el cotxe i agafa el metro. On està la política mediambiental i de protecció i reducció del cotxe privat d'aquest barri? A on? Xavi i Francisco. I tanquem aquí aquest torn de paraules sobre aquest punt. Només una consulta, Víctor. Amb el torn aquest de paraules està el tema del bus o el tractem... Era petició vostra. Vale. Això, el bus del barri, com el portem... L'última notícia que jo tenia era, Eduard, que en principi potser hi havia la possibilitat aquest any, potser, d'aconseguir que una de les línies, bueno, el 135 aquell, es posés en marxa. I si ja tenim els recorreguts, perquè l'altre consell de barri van comentar que tenia una proposta més o menys tancada, que respectava bastant la proposta que havíem dit nosaltres, i a veure com està el tema, no? També és un tema que també estava al PPT, eh? Sí, sí, sí. Bé. Francisco Jiménez, bueno, yo, aparte de todo lo que estamos hablando de que la gente viene aquí, aparca porque coge el metro, va a trabajar la residencia y tal, gráficamente os voy a poner un ejemplo de quién más aparca aquí. Tengo un conocido mío que vive en la calle América, en el hospital de San Pablo. Deja el coche aquí de lunes a viernes. Y tiene moto, va con moto, trabaja, y si el fin de semana le hace falta el coche, viene con la moto, coge el coche y se va, y cuando no le hace falta, pues eso está así, y tú sabes eso porque tú vivías aquí antes, ¿eh? Eso, lo que yo no sé es cuánto cuesta poner una zona verde. O sea, podéis poner pisos dotacionales y no podéis hacer zona verde, que tenéis que hacer no sé qué, mirarlo. Porque eso, la habéis puesto. Barcelona está llena. Zona verde, zona azul. Yo no puedo ir a ningún sitio si no pago. Y aquí está, o sea, y luego vengo aquí, no puedo aparcar nunca. Solamente aparco bien sábado y domingo. Días de cada día, nunca. Tengo que estar haciendo cola. Eso es lo que hay. Ahora, y otra cosa. Creo que el gobierno este que tenemos de Barcelona en Comú hace las cosas en contra de los vecinos de los barrios. Aquí esto. En Pueblo Nuevo, la illa, que no la quiere nadie. La habéis puesto vosotros porque sí, pues... No sé, yo es que no os entiendo, de verdad. Siendo de izquierdas, no sé cómo hacer las cosas. Vais en contra de la gente. No lo entiendo. Gracias, Francisco. Intento donar resposta una mica recollint tot. Vale? Sí que és cert que hem de tenir en compte que el barri es fa servir com a aparcament dissuasori a l'hora de fer el comptatge de vehicles que aparquen aquí. I per tant, així s'ha de ser. Jo, aquest criteri haurà d'estar inclòs, òbviament. Quines actuacions es fan perquè aquest barri deixi de ser un aparcament de la resta, de, no de la ciutat, que també, sinó de gent que ve de fora, de Barcelona, aparca aquí i agafa el metro? Una, les has dit tu, May, dues raons, una molt clara. N'hi ha una bona xarxa de transport públic que et porta molt ràpidament al centre de la ciutat i per tant és un punt on hi venen a aparcar. Quines actuacions es fan perquè cada cop puguin aparcar menys? Doncs els vehicles actuen en principi com el gas, passen per allà on se'ls deixa passar. Si aquí fem una actuació a tota l'avinguda de Can Mercè per evitar que sigui un aparcament dissuasori, que haurien d'estar construïts,
no potser a la pròpia ciutat, sinó en origen i amb un bon transport públic arribar a la ciutat, que això és el que té París, Berlín i d'altres ciutats que anomenaven, no parquings dissuasoris dins de la ciutat o a l'entrada de la ciutat, sinó en origen, per poder arribar des del teu poble a l'estació de tren més propera i d'aquella estació de tren o amb aquell transport públic acostar-te a la ciutat. L'actuació de Can Marcet va en aquesta línia, en protegir, en guanyar verd i en que el barri sigui menys pàrquing que ho és fins ara. Per tant, crec que estem treballant en aquesta línia que tu deies que és contradictòria, però per nosaltres no ho és. Nosaltres fem Can Marcet una zona verda d'estada per treure cotxes. I la voluntat de treure cotxes no és només de la ciutat o d'aquest grup municipal, és una necessitat reconeguda per totes les administracions, on també hi treballa, perquè la necessitat de reduir el 20% del trànsit no és només a la ciutat, sinó és a tota l'àrea metropolitana, i és tota l'àrea metropolitana qui té aquest compromís de reducció. I per tant, en aquesta línia treballen tots els ajuntaments i també la Generalitat. Jo no sé si estic donant resposta a tothom més enllà del compromís de fer aquest estudi amb aquests criteris i coneixedors com són de la realitat de l'aparcament en el barri, que no el que aparca és veí. Per tant, així ho farem. Sobre l'autobús, jo no sé si parar-te la paraula a tu, Pau, per això, perquè en Pau el porta molt més, i el que sí que és cert és que nosaltres estàvem treballant tot el tema de recorreguts i estàvem a l'espera d'obtenir els recursos suficients a TMB per poder implantar aquests futurs canvis que en principi han de beneficiar el Parc de la Llebron, però li passo la paraula al Pau, que sí, és un especialista. De fet, vam fer tot un treball amb les entitats on traslladant-nos les propostes que havíeu fet de necessitat de millora del servei d'autobusos o d'implementar un servei d'autobusos com és el bus de barri que no existeix aquí a Vall d'Hebron, vam fer tot un procés amb vosaltres i ara hem estat treballant amb mobilitat i amb TMB la concreció d'aquest recorregut, etc, etc. Aquest dilluns o dimarts, ara no me'n recordo, vam fer una reunió amb TMB i amb mobilitat on ens van traslladar ja la proposta quantificada amb freqüències i ja molt, molt concretada, i la nostra idea era poder convocar-nos una última reunió per acabar de validar el recorregut que vam treballar ja inicialment amb vosaltres, compartir la informació de freqüències i de condicions, diguem, del servei, i això ho volíem fer durant el que queda de mes d'abril o primera quinzena de maig. De fet, volíem aprofitar ara l'acabar per veure si podíem trobar la data, perquè això va ser, no sé si abans d'ahir o l'altre, vam tenir la informació més de detall. De tota manera, a part d'aquesta reunió, la idea seria implantar aquest servei del bus 135 al novembre, abans d'acabar l'any. Vale? Amb la implantació de la nova xarxa de bus, l'última fase s'implantaria aquest bus de barri de Montbau i Vall d'Hebron, que és el que vam treballar. Aleshores, els terminis són a la tardor, novembre segurament, i acabar de perfilar allò, el gra fi, amb vosaltres durant aquesta finals d'abril, primera quinzena de maig, fer una reunió amb l'Associació de Veïns. Només una cosa més sobre el que ens comentaven sobre l'aparcament a l'hora d'entrar i sortir del Col·legi dels Salesians. El que farem és traslladar també a Guàrdia Urbana que aquesta indisciplina no ho sigui tant, tot i que s'entén que ha d'haver-hi un grau de tolerància en aquests moments per les càrregues i descàrregues de les nostres criatures, però aquestes no han d'afectar a la seguretat dels veïns i veïnes. Per tant, hi posarem un ull a sobre i li passarem el tema a la Guàrdia Urbana. Si amb això podem tancar el debat sobre l'àrea verda, passaríem a l'últim punt, que és el torn obert de paraules que sempre fem en base... Programa dotacional? Però estàvem amb la ronda. Si ho hem parlat. Havíeu demanat... Algú havia demanat la paraula que no li hem passat? Xavier, qui més? Sí, van a ir ahora. No se preocupe. Ahora seguimos. Nos han dicho que no tenemos que tener prisa. Nosotros no la tenemos. Xavier. Xavi, amb micro. Una pregunta per curiositat. Com és possible que totes les places d'aparcament de motos estan davant del DIR i el resta
del barri no en tenim. A on? Aquí t'entravi. A on? A on? Ai, me tinc que anar des d'aquí, des de Barrugueta, des de Juan de Mena, a deixar... Bueno, però Juan de Mena, on està el Torico? Però aquí és una... Davant del xino. Bueno. Xavi, dona'm la teva adreça que pintarem un parell de places, sí, a motos. Perfecte, perfecte. I una altra cosa, la propera vegada que vingui amb la meva mare i que la tingui que baixar del cotxe que va en cadira de rodes, t'avisaré perquè vinguis a barallar-te amb els cotxes que se'n foten darrere, que van bojos buscant aparcament. Carrer Rubí i Balaguer. Vale? És parar, obrir la porta per baixar la cadira de rodes, ja en tinc tres darrere que estan donant voltes buscant aparcament. Si això no et posa nerviós i t'agafen ganes de fotre marxa enrere i arrossegar-los a tots, ah, clar, tu no tens aquest problema, oi? O sí, no, això no ho saps. No, sí que ho sé. Víctor, que ens coneixem. Home, ens coneixem, però tu no saps quines circumstàncies són les de la meva família. No, per tant, et prego que aquestes demandes personals que ens estem fent, vale, no crec que siguin oportunes. Ara, tu tens tot el dret a fer la parada, a poder descarregar una persona amb problemes de mobilitat, o amb la mobilitat reduïda, i que els altres esperin. El propi codi de circulació et dona aquest dret. L'incivisme s'ha de combatre, i l'hem de combatre entre tots. Que no té sentit el que ens estàs demanant. Del bus. I fem l'última, ella. Penso que he sentit bé que volen implantar una nova línia de bus de barri. Però, senyors, hi ha un bus que para aquí al centre esportiu i puja per aquí dalt de la residència i se'n va cap a Sant Genís. Costa tant que de que ve de Horta vingui per Vall d'Hebron, pugi per Montbau i baixi a Sant Genís igualment. S'han implantat una nova línia de bus, però si jo he demanat aquesta línia que puja d'Horta per darrere del poliesportiu, del club de la pilota, i para davant de la residència i després es fica davant de la residència i dona la volta allà cap a Sant Genís. Però si només som Montbau i Vall d'Hebron, costa molt venir com ve l'autobús girar, donar la volta a Vall d'Hebron, pujar per Montbau i anar a Sant Genís i fer la mateixa ruta però ampliant un carrer. Només es tracta d'un carrer, de Vall d'Hebron, del Club de la Pilota, donar la volta, harmonia, cap amunt i baixar per Sant Genís. Tenen el mateix servei. Que han d'implantar una nova línia i estudiar-la i aprovar-la. No ho entenc. Jo porto molt temps demanant aquesta línia. A l'anterior nomenclatura em van dir que estudiaria. La senyora regidora, que està avui aquí a la reunió, va dir que ella estudiaria el tema amb busos perquè ells ja tenien un nou plantejament. Ho havien d'implantar per als noves... Però bueno, però si només és allargar dos parades o quatre parades. Queda clar. Gràcies. Sobre les línies de bus, agafant-lo pel final, és una de les qüestions que s'han... Sí, les línies de bus. Aquestes qüestions són les que s'han estat treballant amb les associacions de veïns per on passa tot el trajecte de la línia 185, que com vostè sap era la suma de les antigues 112 i 185 i que ara intentem desdoblar de nou, i per això estem parlant de noves línies d'autobús, vale? I per tant una de les voluntats és que pugui donar servei també al Parc de la Vall d'Hebron, i per tant això és nou pel barri, perquè ara mateix no passa cap bus de barri per aquí, i la voluntat és que hi pugui passar, a banda de l'UV21, de l'UV23, que també passarà, doncs hi pugui passar també algun dels busos de barri d'aquestes línies que hem de desdoblar. I per tant en aquesta línia estem treballant, tal com ha explicat el conseller tècnic. Crec que abans ja havíem donat... Sí, però antes el vicepresident quería tratar otro tema, ¿no? Sí, había un tema que estaba en la orden del día que se ha tratado de soslayo, y bueno, pues para abreviar, recogemos la lectura del vecino de Sintéticos. Va en relación con el dotacional. En el último Consejo de Barri se planteó a la regidora una serie de preguntas con respecto al dotacional. Se había planteado, sabéis que ha sido también de una forma... ¿Sí?
que ha sido de una forma también unidireccional el planteamiento que hizo el equipo de gobierno actual de dotar de un dotacional al barrio. Desde el minuto uno que a nosotros se nos informó como asociación de vecinos aproximadamente 72 horas antes de que se hiciera la aprobación de cambios de usos, dijimos que no estábamos de acuerdo como barrio en la ubicación del dotacional. Expusimos en la ubicación de dotacional, es decir, en ningún momento nos hemos negado a la construcción de vivienda dotacional. Creemos que efectivamente el problema de vivienda en Barcelona es un problema grave y que hay que mitigar. Entonces, en el último Consell de Barri, y así lo refleja el acta, expusimos diferentes puntos en los cuales se podría construir el dotacional dentro de nuestro barrio o alrededores de nuestro barrio. Pedimos respuesta, presentamos una serie de alegaciones al distrito y al equipo de gobierno, que no las voy a leer en detalle, son, Víctor, las presentadas el 23 de febrero de 2018, en las cuales presentábamos tres alegaciones. No hemos recibido respuesta como asociación de vecinos a esos requerimientos. Nosotros en nuestro estado mantenemos que el dotacional no se va a construir ahí. Recordemos que ese solar estaba comprometido por parte de la primera regidora, nos remitimos dos equipos de gobierno atrás, Elsa Blasco, para la construcción de una biblioteca y un CAP, compromiso que fue ratificado y asumido como propio por la regidora Francina Vila, y que, el conocimiento que tuvimos de que se había roto ese compromiso fue cuando nos enteramos 72 horas antes de que se produjera el cambio de uso de que teníais planteado allí hacer un dotacional. Entonces, volvemos a plantear la misma pregunta. ¿Se han tenido en cuenta los solares que habíamos planteado nosotros como asociación de vecinos? ¿Se han tenido en cuenta las alegaciones que presentamos por registro, de las cuales no hemos recibido respuesta? Y en caso contrario, y volviendo al discurso de antes, necesitamos respuestas concretas, no vagas, confusas, que no nos llevan a ningún lado. Gracias. Sintético, porque esto es un tema recurrente, porque nosotros ya hemos dado respuesta en varios consells de barri sobre este punto, porque ya está aprobado. Es cierto que se presentaron alegaciones, es cierto que se dieron respuesta a las alegaciones, que se aceptaron parcialmente algunas de estas, por lo que hacía referencia al asoleamiento del bloque de los números impares en la calle Cantrabi, y, o sea, la posibilidad de que se quedase en parte en la sombra algunas horas del día. El proyecto ya rectifica para que no afecte en ningún momento esta condición. Es un proyecto aprobado inicialmente y aprobado definitivamente en el Ayuntamiento de la Casa Grande por la mayoría de los grupos municipales en sus emplazamientos concretos, y por lo tanto para nosotros es un tema ya aprobado. Ya se hizo también una reunión justificativa por parte del distrito con la competencia de habitatge de la ciudad para explicar cuáles eran las razones de por qué entendía la ciudad que esta era una pieza idónea para poder hacer esta vivienda necesaria, y por lo tanto para nosotros es un tema que ya hemos dado cuentas en el Consell de Barri, está aprobado y se hará. De hecho, los últimos pasos han sido trasladarle ya al Instituto Municipal de la Habitatge la dotación de este suelo para que vaya haciendo el proyecto y pueda iniciar su siguiente construcción. Por lo tanto, esa es la cuenta que hemos dado, y no es que haya más respuestas, es que las respuestas son tan definitivas como que está aprobado. Vale, únicamente pedir, y con eso cierro, únicamente pedir y aclarar que en el propio Consell de Barri, por favor, que figure en acta, que solicitamos el escrito que Víctor nos indica que han contestado, dado que la asociación de vecinos como tal no ha recibido escrito a estas alegaciones. Nos comenta Víctor que sí. Lamento rectificarte, Víctor. Me hace referencia a las primeras alegaciones que presentó la asociación de vecinos y no a las segundas del 23 de febrero del 2018, en el cual se abría un plazo legal para presentar segundas alegaciones. Entonces, te instamos en el propio Consell de Barri a decir que estamos equivocados y simplemente pues presentar ese escrito que tiene que figurar con acuse de recibo por parte de la asociación.
las alegaciones hechas en el plazo y forma dentro de las aprobaciones iniciales y definitiva, que es el proceso para hacerlas, fueron contestadas. Existen estas otras, el 23 de febrero creo que es, de este año, y que se resolverán, pero que no modificarán la aprobación ya hecha por parte de la mayoría del consistorio. Me parece que solo fue con la abstención del Partido Popular, creo recordar, o en contra. En contra, pero solo de este punto era, ¿no? Sobre este tema. Aquí, de encima de Cantravi, sí, hay una plaza que han cortado 10 o 12 árboles. ¿Por qué no se plantan? Sí. No es de la vivienda dotacional. Vamos a empezar el turno abierto de palabras con las que están escritas y, por lo tanto, primero las que han entrado palabra por escrito y seguiremos con las que no la tengan por escrito. Sobre el dotacional, Xavi, digas. Comentat que el dotacional s'havia aprovat amb un vot en contra del Partit Popular. Quan vas fer la primera votació, que era la sessió de l'espai, vull recordar que es va votar en contra el Partit Popular i es van abstindre Esquerra Republicana, el grup municipal demòcrata, em sembla que es diu ara, i l'altre, Esquerra Republicana, deixar-ho en acte. O sigui, el vot a favor van ser de l'equip de govern, que llavors també estava el PSC, de Ciudadanos i de l'equip de govern. Jo crec que l'aprovació definitiva el PDeCAT va votar a favor. Que jo recordi, eh? Ah, a l'aprovació definitiva sí. Escolta, a Casa Gran sí, però que vam demanar també el grup demòcrata és que es retireix aquell solar, que la defensa del nostre vot va ser en aquest sentit. Sobre el dotacional? No. Pues entonces, primero las preguntas por escrito, luego las que no hayan pedido la palabra por escrito. Luis Limeres Hernández. Aquí van. Ruidos y molestias producidos por conciertos musicales, falta conservación y mantenimiento, Plaza Joan Cornudella y Berruguete. Buenas noches, Luis. Buenas Limeres noches. Hernández, correcto. Plaza Joan Cornudella. Tema ruidos, molestias producidos, que una vecina de aquí ya lo sacó, por los conciertos musicales que vosotros cedéis los locales, a su vez a una empresa que no respeta ahora ello ni respeta nada. Día 1, el velódromo. Día 1 de enero. Yo no te hablo de los anteriores conciertos musicales que ha habido en este barrio y que se hacen en sitios que se han abierto, que no son cerrados, que no tienen insonorización. Y sabéis que por la noche, si son por la noche, tenéis una piedra pequeñita al aire, se cae y se oye. Entonces, es una cosa que no entiendo, que el problema de hacer la música no es de que suene música, no, es el problema que esta gente nocturnamente y al día siguiente sigue tocando. Mira, día 1 de enero, fiesta, se llamaba en firma Fiesta de la Aurora. Debía ser para empezar bien, ¿sabes? Estaba puesta, estaba concertada por el ayuntamiento desde las 10 de la mañana del día 1 hasta las 10 de la noche del día 1. ¿Dónde? En el velódromo. Perdón, no lo había comentado, en el velódromo. Bueno, ellos, por esa empresa, o en firma, cuidado, que era música electrónica, ¿eh? O sea, que no era musiquita esta de tango, era electrónica. Empezaron, cambiaron el horario y empezaron desde las 5 de la tarde hasta las 5 de la mañana del día siguiente, día 2, que es un día de trabajo. No mi caso, que estoy jubilado, pero muchas personas tenían que ir a trabajar. ¿Qué pasa con el velódromo? Yo es que, desde donde vivo yo, la Plaza Joan Cornudella, que es una planta 11, cuidado, los ruidos suben para arriba, ¿eh? En dirección del velódromo, toda la noche, bum, bum, bum. No toda la noche, iré a las 5 de la mañana y bum, bum, bum. Otra vez. Vale, eso una. Muy bien. Hago la reclamación pertinente, me llama un señor Antonio Bravo Moreno, quizá lo conozca usted, que es el jefe del departamento de licencias, y me dice que bueno, que no sabe, que no sé por qué habían cambiado los horarios, que ellos dan las licencias a una empresa, que esa empresa se cuida luego de concertar con grupos de estos de música electrónica, y bueno, ahí queda todo. Vale. Que no se me preocupe, que no va a suceder más. Pues, al cabo de unos meses o un mes y algo, Plaza Botticelli. Música electrónica, lo mismo. Llamo a la Guardia Urbana
que había llamado posteriormente también meses anteriores. ¿Y hasta las 5 de la mañana también? No, esos estuvieron hasta las 7:30. O sea, entonces... pero lo gracioso del caso, que son ustedes, ¿eh? No se olviden, nosotros hacemos un escrito, lo hace el presidente por la asociación de vecinos, hago otro por el administrador, Barrera Asociados, a la señora que es la regidora, Mercedes Vidal Lago, y esta señora me lo resume así, me lo resume de esta manera. Vamos a ver, que ya se lo leo un poquito el resumen, ¿no? Para no leerle toda la carta. Dice que ella, que considera prioritario conciliar el sueño de los vecinos antes de los actos musicales, que eso es prioritario. El descanso es nuestro. Me gustaría preguntarle dónde vive ella. Eso una. Luego, que la licencia estaba autorizada hasta la 1:00 a.m. Ya me parece excesivo, ¿eh? 1:00 a.m. Cosa que en el ayuntamiento luego de Madrid me dijeron que hasta las 2:00. Lo más gracioso del caso es que yo llamo a la Guardia Urbana a las 3:30 y bueno, como este actor, el Mota, este que sale por la tele, si no, si por ir, vamos, pero ir, a las 3:30 a.m. me contestan que bueno, que tiene la autorización, digo, señores, pero son las 3:30 a.m. Llamé por el 112, porque la Guardia Urbana de aquí, del cuartelillo este de aquí del barrio, solo hay una persona al fin de semana, que no se mueve para nada, porque dice que está solo, como le dijo, llega, pero la Guardia Urbana en toda Barcelona solo hay uno. Eso una. Y luego lo pasaron todo por la mañana, el domingo, para confirmar la finalización. Dice que la Guardia Urbana había pasado, la señora esta, la regidora, a confirmar que los sonidos no eran altos y que a la 1:00 había terminado. Pero que el caso fue que ellos no hicieron caso y se fueron a tocar un poquito más allá. Vamos a ver, como si desmontaran todos aquellos aparatos y se fueran 10 metros a tocar la música. Estuvieron hasta las 5:00 y pico, hasta las 6:00 de la mañana. Vamos a ver, yo creo que ustedes, me parece muy bien que cedan los locales, lo deben hacer para sacar dinero también, porque andan un poquito flojos, ¿no?, para recuperarse, que lo cedan, pero tienen que ver a las empresas que se lo dan, tienen que, la Guardia Urbana tiene que ir a comprobar las licencias, hasta qué hora es, que ya me parece excesivo, hasta la 1:00, hasta las 2:00 de la mañana, como dijeron en el ayuntamiento, y encima la Guardia Urbana no vaya ni a comprobar. Tengo mi voz grabada a las 3:30 de la mañana por el 112 en esta segunda vez de la Plaza Botticelli. Y hace una semana, al lado de la República, también empezaron otra vez con las músicas. Oiga, ya que las ponen las músicas, por lo menos el cumplimiento de ustedes como responsables, porque al fin y al cabo es el responsable es el ayuntamiento, que los locales son de ustedes o nuestros o de todos. Ustedes lo alquilan, pero tienen que ser responsables. Y si no lo son ustedes, tan menos en la Guardia Urbana. Entonces, la queja no solo es para ustedes, sino también para la Guardia Urbana, porque es un cuervo que le llama y, bueno, como el Mota, si tengo que ir, voy, pero ya veremos. Es así. Y eso, poco a poco, lo único que hace es, me vuelvo al principio, considerar prioritaria conciliar el descanso de los vecinos. Mentira. Si ustedes siguen alquilando estas cosas en recintos que no están insonorizados, que son recintos abiertos, y le digo yo a usted, usted tira una piedra por la noche y la escucha, una piedrecita pequeña. Me dicen, no, es que van y comprueban los decibelios. No. Yo no escucho música en una planta 11, escucho un retumbe todo el rato y bum, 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 un retumbe, que es lo que retumba. Entonces, o ponen ustedes medios, o como mucha gente, que yo lo sé, que se han tenido que ir los fines de semana a dormir afuera, a otros sitios, a otras viviendas, a otras casas, porque no pueden aguantar, y sobre todo, a lo mejor, la gente que nos hacemos más mayores, pues tenemos ese problema. Y eso no lo han respetado, porque esto no viene de ahora, ¿eh? Esto la regidora, ya ha habido otras quejas y otras denuncias sobre este tema, y no han hecho ustedes ni caso. Simplemente, buenas palabras, no se preocupen ustedes, estaremos por ello. Este señor me dijo lo mismo, que es el que da los permisos, el señor que les he citado antes. Me dijo que no habría ningún problema, que él se preocupa de todo. Antonio Bravo Moreno, pregúnteselo, ha hablado 2 veces conmigo. Entonces, les pido a ustedes que pongan, por favor, gracias, queda claro, en esto unas normas y una serie de cosas para que eso no se tenga que repetir. Que no tenga yo que llamar a las 3:30 a la Guardia Urbana para decirme que, bueno, que tienen permiso. Es todo. Gracias. Intentem fer unes quantes preguntes i després farem respostes. Si la tiene ahora, hágala ya. Otro problema, vamos a ver, es el... Les pediría a todos, sí, brevedad. Bueno, ya está, yo ese... No, el tema me preocupa mucho de la música. Luego hay otro, que es el tema de los arreglos que tienen ustedes de, por ejemplo, en la Plaza Joan Cornudella hay una rejilla, que es gracioso, que ya se han caído varias personas mayores, entre ellos una señora de la limpieza, se han hecho daño,
se les ha comunicado a ustedes para que vengan a arreglarlo, ¿qué han hecho? Sí, el otro, hace dos semanas llegó una cuadrilla. La sorpresa, digo, mira, vienen a arreglarlo. La sorpresa mía, que cogieron las rejillas, las levantaron, que el problema es la rejilla, que no encajan, se quedan levantadas y la gente tropieza. Entonces, ¿qué hicieron? No, cogieron, limpiaron, se levantaron las rejillas, limpiaron la tierra que tenía por dentro, las pusieron otra vez a cerrar y se largaron. Luego, usted, por ejemplo, cuando entra a la plaza Joan Cornudella, la calle Berruguete, justo donde está la entrada del parking que entra al Consum, hay estropeado, y así en varios sitios se estropeó un agujero que es de una losa que tapa una arqueta, ¿no? Bueno, ¿sabes lo que hacen las cuadrillas? Vienen, cogen un spray de estos de color de eso, lo pintan y se van. Y ahí lleva ya casi un año el agujero. En el metro, cuando bajas a Mundet, exactamente igual. ¿Sabes cómo lo dijeron? Como tenían sal de esta que tiraban para la nieve, lo taparon con la sal de la nieve. Ostras, mira, pagamos impuestos, ¿eh? Yo no sé si somos ciudadanos aquí en Horta de tercera o de cuarta, pero pagamos impuestos. Por lo menos, ya que vienen, que lo arreglen. Que no se limiten a hacer la cantada o a tomarnos por tontos. Mira, ya pongo esto para que sepan que hay un agujero. Lo pintan con un spray de color fluorescente, claro. Y lo solucionan todo. Ya está. Intentamos no repetir. Gracias. May. Situació del tram de la Can Marcet que correspon a l'accés de l'estació del metro L3 Mundet. Sí, això està considerat, té la consideració de carrer, dependent de l'Ajuntament de Barcelona. Tot el túnel que hi ha d'entrada d'accés al metro, això és un carrer. Quan es va obrir aquesta línia de metro va haver-hi una discussió entre TMB i l'Ajuntament de Barcelona, qui corresponia, i això es va quedar. A més, hi ha el nom de carrer de Cal Marcet. Allò, a l'estat d'aquest tram, és deplorable. Té molta utilització perquè tots els nois i les noies que van a la universitat passen per allà. Està, el terra és brut, el sostre és ple de nius de les... Però amb tot això, el pitjor no és. El pitjor és la degradació dels panells amb fotografies d'activitats al Llas Mundet, que fins ara li donaven certa vitalitat, certa animació. Això no sé per què ha desaparegut, està tot ple de pintades, les fotografies, les imatges, no sé si s'han tret o no, i això està en una situació que sembla allò, és horrorosa. La situació és d'una deixadesa, d'un abandono, d'una degradació total. I la degradació, com comença amb el terra, continua amb el sostre i ara de les parets, és lamentable i és penós. O sigui, per el que correspon a la regidora d'aquest districte, com presidenta de TMB, que és part del seu accés, i com regidora del districte, té doble culpabilitat, responsabilitat per la situació d'aquest tram, que s'arregli d'una vegada ja, perquè ja està bé. Per la degradació, crida degradació. Bueno, buenas noches. Espero no escuchar más música electrónica. Buenas noches, Soba gustos. No, se lo digo en serio, Espero que no, Bueno, bueno. Me lo tengo que tomar como algo personal. No, y tanto que sí, Gracias. Josefina Solé. Ja ha marxat la fila. Sobre els jardins de la zona de Juan de Mena, l'abandonament de les escales, etc. I farem resposta. Joaquim Cama. Memòria històrica per la Vall d'Hebron. Home, un tema nou. Això només és informar que, d'acord amb el casal de la gent gran, tenim un projecte per enregistrar les experiències de la gent gran, de la gent que viu des del començament en aquest barri, i deixar-lo per la posteritat. És a dir, són testimonis que s'acostumen a perdre i no els volem perdre. Qui vulgui voluntàriament participar en això només té d'anar al casal de la gent gran i apuntar-s'hi. D'acord? Gràcies, per fi, un tema nou. Xavi Rodríguez, accés plaça Josep Pallach, 16 i 9, interior Joan de Mena. Hola, aviam, no és un tema nou, per desgràcia, perquè Consell de Barri, Consell de Barri, Consell de Barri, Consell de Barri, surt i no fem res. Aviam, el tema, a uns veïns se'ls va dir que no se'ls podia deixar un espai públic municipal per fer una rampa perquè tenia una solució a l'interior de la seva escala, i la llei diu això, doncs la llei diu això, punto.
una senyora, jo en concret porto 8 o 10 anys reclamant a l'accés a Josep Pallac a les escales 16 i 19, que no tenen accés per minusvàlids, accés sí que tenen per minusvàlids. Des de serveis tècnics em van dir que sí que hi havia un accés, vam estar mirant amb el Jordi, el conseller, conseller tècnic, el tècnic de barri, no sortia el nom, el tema, vam veure que no hi ha accés, llavors igual que els veïns els heu dit que tenien que fer-ho a dins seu, doncs aquí feu-lo vosaltres una vegada. Ja sé que costa molts diners i costarà molts, però bueno, s'ha de fer. Hi ha dues escales en aquest barri que hi ha veïns que no tenen accés de mobilitat reduïda. Segon punt que posava allà, com que bueno, és un tema, com que donarà la resposta, suposo que és la que li donarà a la Josefina. El tema de l'interior de les illes de Joan de Mena. Un punt, Pau, que també estava al PowerPoint, i aquest en concret al vostre programa electoral. L'arranjament d'aquella zona, vull dir, allò està denigrant, hi ha risc en caiguda, es va fer una intervenció que és molt curiós perquè baixes per una escala i el risc de caiguda s'ha tapat per el costat dret i per l'esquerra no sé per què, i una intervenció, ja fa falta una intervenció. Llavors us demano, que jo he demanat moltes vegades, ja sé que d'aquí a final de mandat és impossible, està clar, però sí que us demanaria, sisplau, el mateix que es va fer amb l'antic equip de govern i gràcies a això s'ha pogut fer ara el jardí aquest de Can Marcet, fem un projecte que sembla que ho vam reunir, també fa ja d'aquesta reunió 7 o 8 o 9 mesos i encara no hem fet res més, fent d'una punyetera vegada un projecte que després això, guanyeu vosaltres o guanyi un altre, es converteix en un executiu que es pugui desenvolupar durant el proper mandat. Res més. Pilar. Un momento, limpieza barrio era, ¿eh? Así en general. Bueno, pero si ya lo has dicho. Perdona, como ya he parlat, no vull entretenir-vos més, però contesteu, sisplau. El tema Vicin ja lo deixarem per una altra ocasió. Serà un tema nou, serà interessant també. Gràcies, Pilar. Joan Campillo, Jardines Ventura Rodríguez, los cuida Parques y Jardines, hay ahora 5 jardineros, Parques y Jardines, dicen que será... Li respondrem perquè tenim el seu telèfon. Francesc Ponsa o Porra? Francesc Ponsa Pérez? Pas Cebre entre escales i pàrquing Aventura Rodríguez. Li respondrem, bueno, però que el barri conegui que és el que pregunta tothom. Antoni Bravo Vila, és el Toni Bravo però no el que deia aquest senyor, és altre Toni Bravo. Barri deteriorat, prou d'abusos per part de l'Ajuntament, no a la zona verda, manca seguretat. No hi és el Toni Bravo? Joan Domínguez, neteja Metro Mundet, en la línia del que deia la May. Suposo que deu ser això. Glòria. Sílvia González, carrer Harmonia, servei de recollida de mobles vells. Harmonia 3 és Montbau, no? Montbau. Sebastià Martínez, petanca i adequació en plaça Frida Kahlo. Suposo que és la persona que vam veure allà in situ també amb les petanques. Domingo Díaz Sánchez, paso entrada de metro Palomas Excrementos Mundet. Deuen estar actives les coloms aquells. Bueno, pues intentem donar resposta a aquestes i després fem les que vulguin parlar. Els concerts, bueno, ha marxat. Jo no sé si la música electrònica és l'agrado de tot el món, però el que sí que podem dir és sobre... Teníem constància del fet aquest del velòdrom. És cert que aquesta empresa explotadora d'aquest recinte doncs a la seva concessió pot fer també aquest tipus d'activitat, no només les que corresponen a les activitats esportives al velòdrom, i per tant aquesta concessió que ve de lluny doncs en principi pot fer aquestes qüestions. Som coneixedors d'aquest canvi d'horari i de fet ens sembla que allà no s'ha tornat a produir o fins i tot se'ls ha... Això el Pau en sap alguna cosa que la podria dir sobre el de Botticelli. És un espai que ocasionalment es fa algun concert, els darrers concerts s'han fet també amb limitador de so i ens consta que en l'espai s'ha respectat l'horari, perquè així se'ns ho ha traslladat també la Guàrdia Urbana. És cert també que sembla que han traslladat part de l'equip
a un altre lloc on també, igual com el velòdrom se sent, doncs des d'allà també se sent, i em sembla que és a sobre de la cotxera. Vale? I per tant, també procurarem, no, se'ls ha advertit de que l'activitat és en l'espai que se'ls dona permís, fins a l'hora que se li dona permís, amb la limitació del so que se li va instal·lar també, i amb la cura de que no sigui un espai utilitzat per aquestes qüestions, sinó que ocasionalment, com pot ser qualsevol altre espai dels barris, doncs es puguin fer concerts, com es poden fer qualsevol altre tipus d'activitat. No sé, Pau, si vols complementar sobre el... Sí, que sapigueu que, com que són activitats que, tot i que el velòdrom, com deia el Víctor, ja tenia una llicència prèviament, és a dir, no es va autoritzar aquest acte concretament, sinó que la llicència ja estava donada en anterioritat, i el que es va fer és intentar acotar al màxim l'horari. De tota manera, l'Ajuntament no pot impedir una activitat que ja té una llicència prèviament otorgada. El que sí que hem fet a posteriori és obrir un expedient sancionador, perdoneu, a l'empresa per no complir els requeriments aquella mateixa activitat, i això segueix el seu curs administratiu, i esperem que si hi va haver incompliments amb la llicència, amb l'equip de limitació de so, amb l'aforament, amb el que sigui, nosaltres vam demanar que Guàrdia Urbana anés abans i després, i per tant tot això segueix el seu curs. També, en el seu moment, quan hi havia les festes majors d'Horta, a posteriori dels concerts es pujava a Botticelli i es feia una postfesta. Això fa, crec que va ser 2 anys, fa 2 setembres, diguem, es va acabar, perquè vam posar des del districte, juntament amb Guàrdia Urbana, una dotació policial a l'entrada de la plaça per garantir que això no passava. I ara el que ens ha passat és que aquesta festa no autoritzada, i això sí que ha de quedar clar, aquestes festes fins a les 7:30, deia el veí, en cap cas s'autoritzen a la ciutat de Barcelona festes fins tan tard. Sí que s'autoritzen puntualment activitats, però mai fins a aquestes hores. I nosaltres vam posar, en el cas aquesta de festa de Botticelli, tant limitador de so per garantir que durant l'activitat autoritzada el volum fos controlat per a un aparell que és el limitador de so, com també Guàrdia Urbana hi va anar a la 1:10 per garantir que l'activitat s'acabava. Sí que és cert que l'activitat es va traslladar a una zona pel voltant de la cotxera de TMB, que des d'aquí, per la configuració del barri, veu patir. Aquí també s'ha obert un expedient. Sí que és cert que és més difícil, perquè en aquell moment no es va poder, diguem, identificar qui estava fent aquesta activitat. En tot cas, això també seguirà el seu tràmit, perquè no pot ser que es facin aquestes activitats no autoritzades i fins a hores que òbviament no conjuguen amb el descans veïnal. I sí que aquí hi va haver un error, i per tant demanar disculpes i assumir-lo, i també hem parlat amb Guàrdia Urbana per veure com podem subsanar-ho, que és que no pot ser que un veí truqui a les 3:30 de la matinada i li diguin que una activitat està autoritzada quan no ho està, perquè l'activitat estava autoritzada fins a un horari anterior. I per tant, aquí hi va haver un desajust que ja hem traslladat a l'intendent de Guàrdia Urbana del districte per veure ben bé on hi va haver aquest error. I després, el tema del metro, sobre el sostre i el terra de manteniment, això ho traslladarem al Departament d'Infraestructures, que és qui fa el manteniment. I el tema dels quadres, l'autora, em sembla que era una dona, de les fotos i del projecte, ens va demanar que ho retiréssim, perquè s'havien degradat, i per tant, per com estàvem, ella ens va demanar a l'Ajuntament que retiréssim aquelles fotografies. Sí que és cert que les vam retirar, perquè no podíem fer una altra cosa si l'autora del projecte ens ho demana, però sí que és cert que la idea era retirar aquestes fotos i mirar amb els barris de Montbau i Vall d'Hebron com reomplir aquests forats perquè no quedin buits i que quedin plens de grafitis, de brutícia o del que sigui. La idea era treure-ho i mirar d'omplir amb el casal de gent gran, o potser amb el projecte de memòria pot sortir alguna cosa que ompli aquells forats, algunes fotos antigues del barri, no ho sé, però la idea era buidar-ho i reomplir-ho. I aquesta segona part sí que s'ha demorat, i és el que ha generat aquest buit, que en tot cas intentarem subsanar, però en tot cas que es va retirar a petició de l'autora. Doncs no ho sé. Ara no
Ara no t'ho sé dir. Nosaltres vam rebre una carta de la senyora que havia fet el projecte de les fotos, que ens demanava que per l'estat en què estaven les fotos les retiréssim. I no sé, diguem, els drets d'autor i els de... No t'ho sé dir. No t'ho sé dir. Això, jo no t'ho sé respondre, però en tot cas ens va semblar que la demanda que feia l'autora era raonable. Ara falta la segona part, que és reomplir aquests espais amb algun material que dignifiqui l'espai i que preservi d'aquestes pintades i d'aquesta brutícia. Respecte al projecte de memòria, felicitar-vos per la feina, a tots els veïns que ho vulguin, que puguin col·laborar, i en tot cas donar-vos la nostra col·laboració en allò que calgui. Ja va sortir la idea en el marc de l'aniversari del Pavelló de la República, i jo crec que és maco, diguem, que l'activitat es pugui dur a terme, i qualsevol ajuda que puguem posar, compteu amb nosaltres. I el tema, els dos últims temes que eren més concrets, nosaltres ho hem mirat, ho hem remirat, ho hem visitat amb vosaltres, li tornarem a donar la volta al tema de l'accés a les finques, parlo ara. Sabeu que ens ho hem mirat amb vosaltres trepitjant el carrer, el Jordi ha estat diverses vegades, en tot cas tornem a insistir i veure si realment no hi ha aquest accés que consta com que hi sigui, mirem com podem fer accessible una finca, perquè el que no pot ser és que algú que no tingui mobilitat sense cadira de rodes, algú que vagi amb cadira de rodes, ho deia al revés, no pugui accedir a una finca, i per tant això mirem com ho subsanem amb els condicionants que tenim, que els sabeu de sobres, de propietats, titularitats, etc., no? Percentatges dependent de les rampes, etc., etc., etc. I el tema de l'interior d'illa és veritat, i de fet és una proposta que vam estar d'acord en una comissió de seguiment, de que les reparacions que s'havien fet eren necessàries però no suficients, i per tant havia quedat pendent fer un projecte més global que pogués entomar-se, i ja vam parlar del mandat vinent, però que sí, durant aquest mandat poder fer feina de preparar aquest projecte. Això segueix vigent, diguem, com a compromís, jo crec que conjunt, perquè a més ho vam veure clar tant l'associació de veïns com l'Ajuntament, que les millores que s'havien fet no estaven de més, però sí que faltava, diguem, algunes rampes, algunes baranes, no?, que s'havien posat, el que deies, per l'esquerra no caurem, però potser per la dreta sí. Tot això, el que cal és ampliar una mica el foc i mirar tota la zona en un conjunt i fer un projecte integral, perquè els pedaços així no arreglarem tota aquella zona com mereixeria. De fet, hem començat pràcticament el Consell donant compte d'això, de que s'estava fent la feina aquesta sobre propietat per veure, perquè és cert que han quedat fora de norma tant les escales dels interiors d'illa de la cradera del bloc del 200 de Vall d'Hebron com les escales i els passos adaptats de la zona de l'Olímpica, que tampoc són ja subjectes a la norma actual. I per tant, haurem de revisar-ho, primer afinant quines són les propietats, per no caure després en aquests problemes, com hi ha hagut algunes finques que no han pogut tenir un accés exterior adaptat perquè en el seu dia doncs van cedir allò al públic i ara no ho poden fer, etc, etc. Llavors, afinar tot això és important abans de poder planificar cap actuació. Mantenim el compromís d'això. I ara, paraules que no hagin escrit, el senyor... La senyora, primer els que no hagin parlat, allà al fons, la senyora del fons. Disculpeu, és que jo he vingut una miqueta més tard i havíeu tractat el tema, i el que em preocupava eren les vivendes que s'han de fer aquí a Can Travi, que abans era Berrugueta i sempre em confonc. Volia saber si i quan estarà per veure el projecte, si ja el teniu, veure com quedarà, perquè jo vaig estar a l'última reunió i veu dir que en fi, que el projecte estava en marxa, però que es feia menys alçada del que s'havia comentat. Llavors, això ho teniu previst per aquest any, per l'any que ve? Quan ho tindreu a disposició per veure més o menys, no? Per no fer-nos saber una mica, no? Com a veïna, pues és que m'afecta i tinc interès en aquest punt. Gràcies.
Francesc Xandri, perquè trasladeu a la regidora, que ja que també és de la part de transports, resulta que ja heu anunciat que hi haurà el festival de patinatge aquí, o, em sembla que és el 12-13 de maig. Aleshores, fa l'any passat, hi ha uns moments que queda afectat la línia B-21, perquè quan es fa, em sembla que diuen la marató, allà on s'agafa tot Vidal i Barraquer. I llavors resulta que desvieu el B-21 sense donar cap informació i resulta que o el tens d'anar a buscar a dalt, davant dels edificis dels docents, de Vall d'Hebron 200, o a la plaça de l'Estatut. O sigui, sense cap informació de que durant, no sé si són dues hores o tres hores, si necessites agafar l'autobús, doncs jo l'any passat vaig tindre la sort de que el conductor va ser comprensiu i va parar aquí a la plaça Botticelli, perquè allí tampoc no té parada. O sigui, més que res que traslladeu a la regidora que té responsabilitat sobre els dos temes que s'hi posi fi. Em dic Mari Pau i volia saber si sabeu alguna cosa dels locals dels pisos de l'Avinguda de l'Estatut, dels últims que s'han fet. Aquells locals que hi ha sota, que està tot ple i que està tot tancat. Sabeu alguna cosa que es farà d'allò? Perquè... Sí, els de dalt. Davant de la plaça Botticelli. Aprofito per dir que la música de la plaça Botticelli, imagineu-se, aquest senyor des d'aquella plaça d'allà amunt li molesta tant, ara imagineu-se els que vivim allà. És horrorós. Ja està, gràcies. Xavi. No, em sembla que... Xavi, jo més d'una vegada em sembla que ja ho he fet aquesta consulta. Cada vegada que surto jo del pàrquing a Jorge Manrique m'hi jugo la vida, perquè la part de dalt del costat de l'estanc costaria molt posar un pal amb una placa, amb dues plaques al mig del carrer dient la d'esquerres contra direcció i la de la dreta amb una fletxa, que és obligatòria. Ho dic perquè, escolta, jo surto del pàrquing i miro l'esquerra que no vingui ningú, però és que em venen per la dreta, perquè hi ha moltíssima gent que no saben que allò no són dos direccions. Hi ha una placa, però queda amb una alçada quan arribes a la cantonada que no la veus. Jo dic, costaria molt posar un pal al mig amb dues plaquetes, aquest carrer, aquesta banda és contradirecció i l'altra és direcció obligatòria. Perquè t'he dit que baixen, però surten de la curva i tiren recte avall. I per últim, i ja callo, ja et deixo, Víctor. No, sí. Hi ha moltíssima gent que cruza el carrer Jorge Manrique per on està l'ascensor del pàrquing de BCM, perquè a l'altra banda estan les escales per baixar a la plaça. Hi ha molta gent gran que no vol anar fins la cantonada de la o la de baix per tornar a pujar o tornar a baixar, i creuen per allà. I és molt perillós. Costa molt posar un pessebre a terra? Ja està. I moltes gràcies. Molt bé. Sobre l'habitatge dotacional de Vidal i Barraquer, Can Travi. El que s'ha definit fins ara és els volums que pot tenir el projecte. O sigui, el que no està encara és el disseny arquitectònic de l'edifici. El que sí que defineix el planejament actual, el aprovat, és quina és la volumetria i quines són les alçades màximes que podrà tenir. I aquestes ja contemplen el que hem explicat abans, que és la no afectació a la luminositat que han de tenir els habitatges del carrer Can Travi 43, 41... els que estan més a prop d'ells. El que no tenim encara, no té encara el patronat, l'Institut Municipal de l'Habitatge, és el projecte constructiu i el disseny de l'edifici. Quan el tinguem, el passarem també pel Consell de Barri i seran coneixedors també. Vale? No, això no ha de ser per molts anys. Això s'ha de fer... Això serà més ràpid, segur.
Jo em puc comprometre que serà abans que el cobriment de la ronda. Me tiro a l'aigua, però estoy casi seguro. No, no. Les afectacions de l'UB21, quan hi ha esdeveniments, en comentava el conseller tècnic, hi ha una taula on es despatxen, la taula d'esdeveniments, on es despatxen Guàrdia Urbana, TMB, totes les afectacions que ha d'haver-hi. Segur que es va fer alguna cosa malament i nosaltres vam prendre nota, perquè ja va sortir això de l'any passat. Ja en teníem constància de que havia hagut una disfunció amb això. Nosaltres volem que es pugui informar prèviament i hauria d'existir dins dels autobusos l'indicador d'aquesta afectació prèviament, almenys en un termini d'una setmana, vale? Perquè els veïns poguessin conèixer-ho. Alguna cosa va fallar, esperem que aquesta vegada no falli, perquè el reglament, el conducte ja està previst perquè es puguin ser informats prèviament els veïns. Per tant, esperem que aquesta vegada això sí que no ens falli. Sobre els locals de l'habitatge de l'Institut Municipal de l'Habitatge, de l'edifici de l'Institut Municipal de l'Habitatge de Botticelli. Com saben vostès, allò estava destinat, després de posteriors modificacions del projecte original, a una gran superfície comercial. L'acord actual amb l'Ajuntament de Barcelona és que aquesta superfície comercial no s'implantarà i per tant encara no està previst quin és l'ús d'aquests locals, perquè encara no s'ha resolt administrativament amb aquesta gran superfície el desfer a l'acord que n'hi havia prèviament. Per tant, aquell acord va modificar el que eren les condicions d'aquell habitatge per lo que era referent a l'aparcament, i per això s'havia de construir un nou aparcament o anar al subsol de Can Marcet o a la plaça Botticelli, cosa que ja queda absolutament descartada. Això sí que ho podem dir clarament, no es farà aparcament ni en el subsol de Can Marcet ni a la plaça Botticelli. Per tant, a l'espera de poder resoldre això administrativament amb Mercadona, perquè tots sabem qui era, doncs no tenim encara la capacitat de poder donar-li un ús en aquells locals. Sobre la que deia el Xavi de la direcció de Jorge Manrique, fa molt poc s'ha posat un nou senyal que indica... Sí. Un moment, Xavier. Nosaltres vam estar mirant aquesta circumstància in situ, perquè venim al barri també a veure totes aquestes coses que avui surten, també les veiem prèviament. I ara el que s'ha pogut fer és aquesta actuació senyalitzant-lo pels vehicles que venen de sota de la ronda, perquè vegin clarament que han d'agafar obligatòriament, han de situar-se a la dreta perquè no té continuïtat, perquè l'altre és de pujada. Tu deies si es pot posar un pas de vianants a l'alçada aquesta. El que seria necessari és un semàfor, perquè al ser una doble direcció requereix de semaforització aquest punt. Jo et diria, posem-ho per estudi, perquè jo no em puc comprometre ara a posar un semàfor en allà, però sí a estudiar la possible viabilitat. Igual que a Can Marcet sí que tindrem un nou pas semaforitzat també a l'alçada per poder accedir a la nova zona verda des de lo que és la sortida de sota dels blocs, doncs a l'altre costat del barri, Jorge Manrique, doncs també podríem intentar preveure aquesta semaforització. No ho sé, vam estar amb vosaltres veient-lo allò l'altre dia, o sigui, ara mateix no recordo si això ho vam veure o no, però el que sí que vam decidir és senyalitzar d'una manera clara que aquell carril s'eliminava. Aquí hi ha un tema. Han de veure tot el que tenen els senyals. Aquí hi ha una senyal que ja existia, que està a la dreta. Aleshores, el que no es pot fer o es desaconsella és posar elements al mig dels carrils, perquè és perillós, sobretot per motoristes o pels vehicles. I per tant, un segon.
Això va sortir en un Consell de Barri i l'Associació Veïns també ho va reclamar en repetides ocasions. Nosaltres amb Guàrdia Urbana vam anar in situ a veure com funcionava la cruïlla i el que vam proposar és, com que es desaconsella posar elements de senyalització al mig dels carrils perquè és perillós per als vehicles, el que vam fer és reforçar la senyalització duplicant-la a l'esquerra. Que és veritat que és una cruïlla que, com que hi ha el cediu al pas, hi ha la incorporació, hi ha tot un seguit de coses, és difícil. En tot cas, nosaltres el que vam dir és anem a posar aquesta senyalització a veure si millora, i en tot cas no és un punt i final i aquí es queda la cruïlla, però sí que d'entrada no volíem posar un element al mig de la cruïlla perquè pot incrementar el risc, insisteixo, sobretot a motoristes, per si cauen, per si... I aleshores Guàrdia Urbana això ho desaconsellava. Però no és una solució definitiva. Hem de mirar com funciona la cruïlla i com seguim millorant. Això ha sigut una acció, però en podem mirar d'altres, si segueix sense funcionar. Senyalització, diguem, això és una altra lliga. Està el tema tal com està, no podem donar-te més resposta ara. Agraeixo a tothom que ha aguantat fins al final. La propera vegada intentaré ser més sintètics. També demanarem a la comissió de seguiment de no repetir punts de l'ordre del dia treballats en anteriors Consells de Barri.